Bon dia de nou. Comencem la segona part de la segona part del dia i la última d'aquestes sessions de jornades de transició energètica a les Terres de l'Ebre. En primer lloc, aquesta jornada, aquesta sessió 5 i última del dia anirà sobre l'impuls de les comunitats energètiques des del rol de la ciutadania. És a dir, quin rol té la ciutadania a l'hora d'impulsar comunitats energètiques juntament amb altres entitats i col·lectius, com poden ser ateneus cooperatius i associacions i entitats, els quals estan fonamentades i basades, no, en la implicació ciutadana i en la participació, no, col·laboració, cooperació, vale, de diversos actors. Per si no em coneixeu, jo em dic Adrià Pinyol, vinc d'Arca, de l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya, i juntament amb l'Associació Catalana de Municipis, l'ACM i la seva Fundació Municipalista d'Impuls al Territori, hem organitzat aquestes sessions formatives. Bé, una mica aquesta taula rodona ha estat centrada amb el màxim esforç de ponents. Com bé veieu, hi ha tres comunitats energètiques, quatre comunitats energètiques, perdoneu, i diferents col·lectius, representativitats, com per exemple Som Comunitats, que ara el seu representant explicarà més sobre què consisteix, Som Mobilitat, també una altra cooperativa de mobilitat, FITES, una cooperativa que treballa juntament amb Som Comunitats també per desenvolupar projectes del territori de comunitats energètiques, i més enllà d'això, no, un ateneu cooperatiu, el qual té, des de les Terres de l'Ebre, té una gran incidència, té una gran petjada, té una gran funció al territori per tal de vertebrar, per tal de dinamitzar, per tal de donar llum a diversos projectes. I com començava explicant, no, s'ha intentat fer aquesta taula, aquesta composició de ponents, no, dins de les possibilitats i capacitats, encara que hagués pogut estar també profitosa si haguéssim vingut altres ponents. Llavors, abans de tot, de començar, presento els ponents d'avui. Tenim l'Alexis. Sí, tranquil, cap problema. Ell és Alexis Agramunt, és representant de la comunitat energètica Els Valentins, al Montsià. Seguidament tenim el Vicenç, representant de la comunitat energètica de Flix. També tenim el Salvador Vila, representant de la comunitat energètica de Godall. Tenim actors clau, com bé us he dit, més enllà del món de comunitats energètiques, actors clau en la transició energètica al territori, com per exemple el Marc Poi de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre. Tenim l'Arnau Vilardell, coordinador de Som Mobilitat, aquesta cooperativa de mobilitat, i representant de Som Comunitats. I finalment la Neus Miró, representant de la cooperativa FITES, que ara ella ens explicarà més, no, la seva funció i el seu labor al territori. Llavors, una mica per contextualitzar-nos sobre aquesta jornada, que costa sempre, no? No vull ser decebedor, com a vegades s'ha respirat en aquesta sala des d'ahir, però la ciutadania, no, té un gran paper i implica una gran acció a l'hora de desenvolupar comunitats energètiques, però a vegades, no, trobem que han de ser, hi han d'haver projectes per tal de que la ciutadania, doncs, vegi, no, aquesta credibilitat o tingui una certa confiança, motivació, ganes, generositat per tal d'entrar i formar part d'una comunitat energètica. Llavors, aquesta és la sessió que clausura, que tanca aquest cicle de jornades. La primera vam contextualitzar la transició energètica a les Terres de l'Ebre, una mica amb representants de la Diputació, representants del COPATE, un consorci de polítiques ambientals de les Terres de l'Ebre amb molta incidència en polítiques ambientals, i com a ponent convidat i excepcional, no, a l'Energètica, aquesta nova empresa pública de Catalunya que ha creat el Departament, el Govern, Departament d'Acció Climàtica, per tal de poder comercialitzar, no, poder generar i en un futur poder també tenir el paper de distribuïdora per tal de proporcionar energia de quilòmetre zero, participada, justa, no, i pròxima al territori. La segona sessió va ser el rol dels ajuntaments per impulsar comunitats energètiques, vale? Una mica amb
diferents actors, com el Francesc Barbero, el president del Consell Comarcal, la Núria Molet, el Joan Pons, un expert jurídic, un consultor jurídic ambiental. La sessió 3 van presentar les comunitats energètiques mixtes, amb representants de cambres de comerç, de Reus, de Tortosa, i un expert i privat com és l'Héctor Loriente, que a la vegada també tenia el paper de l'OTC, val? I en aquest cas no, van explicar com podien combinar, com podien entrellaçar aquesta generació d'energia que agafaven el repte al sector industrial, el polígon industrial, no, i com podia ser compartida amb el veïnatge mitjançant lògicament l'estructura de comunitat energètica. Aquest matí hem tingut el rol de les comunitats energètiques en comunitats de regants, una sessió profitosa, una sessió on hem vist la implicació, no, o la combinació que pot suposar una comunitat energètica dins d'una comunitat de regants, encara que la comunitat de regants ha de desenvolupar, no, diferents, o les normatives o directius s'han de desenvolupar al camí orientades a poder compartir aquests excedents que les comunitats de regants generen i que, per tant, per tipologia d'associació o de col·lectiu, estan, no, centrats en bombejar aigua i distribuir l'aigua, no, i més en els excedents, doncs, són coses que s'han d'anar polint en aquest món nou i emergent de la transició energètica. I finalment, com bé us deia, no, en l'inici, ara parlarem sobre el paper de la ciutadania que té per impulsar comunitats energètiques, centrat explícitament, no, en el paper que tenen altres actors, els quals fiquen o disposen de les primeres llavors, coneixements, embranzida per tal de dur a terme una comunitat energètica amb la implicació de la ciutadania. Llavors, ara podem començar una mica a presentar cada ponent, val? Explicarà la seva contextualització, d'on ve, quina funció tenen, i a partir d'aquí, posteriorment, farem un debat, no, mitjançant diferents preguntes que els hi ficaré sobre la taula. Llavors, la primera comunitat energètica és de Flix. Hi ha un projecte ja força cohesionat, un projecte que té una incidència... és un projecte que té una incidència ja notòria al territori, una incidència que s'ha fet o s'ha fet palesa de que és un cas d'èxit, podríem dir, perquè no és que ja estigui en ple funcionament, però sí que té un gran impuls ciutadà, sí que té, per exemple, una oficina on pot atendre a diferents ciutadans col·lectius per rebre, per resoldre per certes preguntes als quals la gent tenia té interès, i una mica, no, l'objectiu és generar energia renovable i reduint, no, les emissions de CO2. Hola, bon dia i gràcies per l'assistència i per la invitació que hem rebut per poder presentar la nostra comunitat energètica. Nosaltres, la Solfrix, som una cooperativa de consumidors i usuaris sense ànim de lucre, que és, ahir es va tocar el tema aquest del tipus d'organitzacions que poden tenir les comunitats energètiques. Nosaltres, doncs, des del primer moment, també amb l'assessorament de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre, des del primer moment, doncs, vam optar per la forma de cooperativa sense ànim de lucre. La nostra cooperativa i comunitat energètica està formada exclusivament per ciutadans i petites empreses que volem impulsar la transició energètica de Flix des de l'economia social i solidària. Des del punt de vista que ens vam involucrar amb la cooperativa i l'economia social i solidària, sempre hem tingut l'assessorament i continuem tenint l'assessorament de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre, i també ens vam involucrar amb el moviment de Som Comunitats, del qual, doncs, també el Som Mobilitat són dels que formen part de Som Comunitats, perquè Som Comunitats engloba totes les cooperatives que són comunitats energètiques del món de l'economia social i solidària. El nostre projecte vol involucrar el màxim d'agents socials, ciutadans, entitats, comerços, i sempre per portar a terme la transició energètica. El nostre projecte consisteix en projectes energètics d'autoconsums col·lectius, en
plans de viabilitat i models de negoci d'aquests autoconsums col·lectius, estudis per l'estalvi i l'eficiència energètica de les vivendes, estudis per l'electrificació dels consums tèrmics de calefacció i aigua calenta de les vivendes i estudis d'activació de serveis de mobilitat elèctrica. En base a aquests projectes que vam desenvolupar, nosaltres ens vam presentar a la subvenció de SolarCop. Per accedir a la subvenció de SolarCop necessitàvem informes d'adequació conforme al nostre projecte s'adequava a la transició energètica. En aquest sentit, doncs, van tenir informes favorables de l'Ateneu Cooperatiu de la Serra de l'Ebre, del Consorci Intercomarcal d'Iniciatives Socioeconòmiques de la Ribera d'Ebre, del COPATE, del Consell Comarcal i de l'Ajuntament de Flix. Aquesta subvenció SolarCop ens ha permès també obrir una seu social de la cooperativa, com s'ha dit abans, i contractar una persona per portar a terme les tasques administratives de comunicació i d'atenció ciutadana. La subvenció també contempla el disseny, la difusió i la comunicació de la comunitat energètica. La part que també comprèn la subvenció és el desenvolupament dels projectes tècnics i de plans de viabilitat d'aquests projectes. En aquest sentit, doncs, nosaltres també des del primer moment vam començar a treballar amb el grup d'empreses cooperatives EPRORAL, que agrupa l'enginyeria EPI, que és per fer tots els estudis d'autoconsum col·lectiu, l'enginyeria SUNO, per fer tots els estudis d'eficiència energètica i estalvi dels consums de calefacció i aigua calenta, Tandem Social, que és el que fa els plans de viabilitat i l'impuls de la cooperativa i el model de governança de la cooperativa, i Som Mobilitat, que farà l'estudi de mobilitat elèctrica. Estem desenvolupant en aquests moments un projecte energètic de 262 kW que es basa en instal·lacions fotovoltaiques cobertes d'empreses del polígon de la Devesa i de l'entitat de la Unió Social i la coberta d'una empresa situada en el poble. En el primer mapa veureu la situació del poble de Flix, que està, com sabeu tots, està dintre del meandre, i tenim el polígon de la Devesa, que està a l'altre cantó del riu, a la part nord. Segon a vista hi ha l'empresa, a vista de les naus del polígon, amb el qual estem projectant fer dues instal·lacions de 100 kW cada una. Després tenim a la Unió Social, que tenim un projecte de 50 kW, i després l'empresa aquesta que està dintre del poble de 14 kW. El projecte contempla que les instal·lacions fotovoltaiques seran propietat de la comunitat energètica i s'establirà un contracte de lloguer per l'ús de les cobertes. Les empreses també se subministraran de l'energia elèctrica, i les entitats de l'energia elèctrica generada, i formaran part de la comunitat energètica. La resta d'energia es distribuirà entre els socis de la cooperativa en funció de la demanda de cada soci. Aquest projecte com es finançarà? En aquests moments ens estem preparant el projecte per presentar-nos a la subvenció de l'implementa que surt del Ministeri de Transició Energètica, i la part que no entri dintre d'aquesta subvenció buscarem també una finançació, a part de buscar també altres vies de finançació, com pot ser el Fons de Transició Nuclear, encara que en aquests moments no s'ha creat cap línia per la transició energètica, i esperem que, evidentment, que el Fons de Transició Nuclear d'alguna manera també contempli aquesta possibilitat. I després la resta que entre la que s'acull la subvenció i després el tema de la financiació que poguéssim demanar, doncs la resta que no s'arribi doncs serà una aportació econòmica dels socis. Molt bé, ja està. Gràcies, Vicenç. Bé, el primer cas ha estat, com
també ho podeu veure, una iniciativa que està organitzada, que ja té una coordinació, que té en mentalitat diferents projectes, que té projectades diferents inversions, subvencions, plans per tal d'aconseguir, no, aquest suport financer necessari. A continuació passarem a la comunitat energètica dels Valentins, amb l'Alexis. Una amiga compartirà experiències i els desafiaments, no, específics que en la seva comunitat energètica doncs han tingut en quant a la implementació d'energies renovables. Com vulguis, Alexis. Bé, bones. Com havíem dit abans, amb les comunitats de regants ja ens vam fundar una mica de rebot, perquè sabíem que hi havia aquestes condicions econòmiques pel preu del quilowatt-hora, i bé, doncs vam dir, ostres, i no podríeu vendre'ns la planta generadora fotovoltaica l'energia directament als veïns a través d'una eina, a través d'una entitat jurídica? No sabíem en quina forma, perquè ho desconeixíem, i pel camí, doncs, el paper de l'Ateneu Cooperatiu, en Marc Poi, aquí present, hola Marc, ens va assessorar i ens va fer un seguiment complet i exhaustiu de tota la documentació, crec que una mica cristal·litzada de Flix, no? Em sembla, una mica d'allí, i vam decidir, doncs, també establir-nos com a cooperativa d'usuaris i usuaris. Com bé diu el terme, cooperativa és sense ànim de lucre, però sembla que s'ha de ficar explícitament, i vam tindre un tràngol amb registre, que vam tindre que anar al notari tres vegades, la segona per dir que érem sense ànim de lucre, i tenim allí un adjunt a l'escriptura que diu que som sense ànim de lucre, un terme redundant que no hagués calgut fer. I bé, així va ser. És un poble petit, som fàcils de trobar, de reunir-nos, de quan ens toquen la butxaca en seguida alcem les orelles, i vam dir, ostres, formem-hi part. Doncs bé, ens vam reunir inicialment uns 10 i ens vam trobar que per ser cooperativa havíem de portar un capital inicial de 3.000 euros, ho desconeixíem, doncs bé, va, 300 euros cadascú pel camí, gràcies al tresorer de la cooperativa, que és economista, ens va dir, yep, penseu que aquests 300 euros d'aportació inicial seran l'aportació inicial que hauran de fer els futurs socis i sòcies, que esperem que sigui tot el poble i tots els negocis del poble. Clar, no pots anar a la tia Maria i dir-li, tia Maria, per entrar aquí 300 euros i després ja parlarem de l'energia. No, vam dir, doncs, hem de buscar més socis, i així va ser. Al final, un total de 26, vam tindre que coordinar-nos i anar al notari per baixar la quota, el capital inicial d'aportació, a 120 euros. Llavors ja pots anar amb unes xifres més justes a tocar les portes de les cases. I així ha sigut, estem en stand-by, vull dir, estem fundats, acabant d'arreglar coses, pagant notaris, esperant a que construeixin el parc, que era al final el de la comunitat de regants, el que hem vist abans, i bé, un cop ja estiguéssim ficats en marxa, veure quins mecanismes necessitarem per a controlar els hàbits de consum dels futurs socis i sòcies. Ara, doncs, bueno, veníem de la tarifa nocturna, tarifa diurna, cadascú té una tarifa, en aquestes hores jo ho tinc més barat. Hem de fer el símil de que si formem part d'una comunitat energètica com aquesta, nosaltres tenim plaques solars al teulat i tu has de ficar la rentadora quan hi ha sol. I partint d'aquest símil ens podrem acoplar o podrem tindre un consum equilibrat necessari per estalviar energèticament. Partint d'aquí, per què ens servirà la SolarCop, a la qual també vam sol·licitar? Ens servirà per això, per fer tallers divulgatius, contractarem els serveis d'una enginyeria que vindrà a fer xerrades, canvis d'hàbits de consum, els que ja estem una mica més familiaritzats amb aquesta matèria, doncs anirem a assessorar personalment els socis i sòcies. És que és el que diem abans, Valentins són 315 habitants repartit en 120 habitatges i ens coneixem tots. Jo penso que això és la carta més important. Recordo que a la primera cimera que va organitzar la UNEF, la Unió Espanyola Fotovoltaica, al Prat de Llobregat, on en Joan Herrera, director de la comunitat Energia al Prat, va fer esment de que lo complicat que és trobar aquí una organització social, una comunicació ciutadana perquè vulguin formar part d'una comunitat així. I jo que estava, vam anar com a ponents i una mica així nerviosets, però
escoltant, expectants, ben avant, em vam assabentar de que veus, això és un problema que nosaltres no tenim, la capacitat de reunió. En pobles petits és molt més fàcil poder engegar propostes com aquestes, projectes com aquests. I bé, disculpeu si me'n vaig per los cerros de Úbeda, així ho vam decidir, vam decidir organitzar-nos i fer aquesta comunitat. Estem en stand-by, espera que això es deia, que el parc es construeixi i a veure com ho farem. Com ho farem perquè la distribuïdora cedeixi el peatge d'accés a la seva xarxa elèctrica, perquè l'energia del parc, doncs, bueno, de la nuclear, de les tèrmiques, de les hidràuliques, però vingui a casa nostra. Que no passi, que abans ho parlava amb un antic company aquí present, que no passi com el que va passar amb l'autopista AP7, que com era de pagament, van dir, doncs, bueno, doncs ara farem la A7, l'autovia en paral·lel, i ara després doncs, la P7 ara la fem gratuïta. A veure, apliquem termes correctament, no construïm una autovia al costat, no fessem trençats en paral·lel a uns altres i intentem aprofitar les infraestructures que moltes distribuïdores també s'han trobat perquè la poguéssim usar tots. Al final és aquella metàfora de que la paella pel mànec la tenen uns i aboquen quan volen, podem ficar-li més mànics a la paella, fer-la més gran i entre tots equilibrar i menjar tots. Una mica, aquest és el nostre tarannà, ens trobarem amb aquests problemes ben avant, no sabem quina norma ens haurem d'aplicar, sort que està aquí en Marc i trobarem dubtes i solucions pel camí, i ara tenim temps, fins a juny de l'any que ve el parc no funcionarà i no podrem adquirir energia, ni com adquirir-la i distribuir-la als socis. El preu, 7 cèntims i mig el quilowatt-hora. Hem d'intentar des de les administracions de que les regles del joc, el camp de futbol on juguem, l'àrbit, l'administració, fiqui les normes establertes perquè no es penalitza el terme fix de la factura elèctrica, impostos, peatges d'accés, el que sigui. El que no pot ser és que el terme de l'energia, el quilowatt-hora, l'elèctrica li sigui com irrisòria i que vagi dient, no, és que ara l'energia és molt fàcil de generar i no costa diners. No, no pot ser això. Les regles, si no és quin sentit té la nostra comunitat, si al final l'energia val 3 cèntims i nosaltres l'estem comprant directament a productor a 7, això no pot passar. Jo vull creure que administracions com la Comissió Nacional del Mercat de Valors o la Competència, que són els que regulen els preus, seran conscients de que això serà un problema per a moltes comunitats energètiques. El preu que nosaltres comprem els ous de la granja de gallines ponedores que el tenim al costat de casa sempre ha de ser més barat que anar a 20 quilòmetres al Mercadona, com tots podem arribar a entendre. Per tant, si aquestes regles del joc es mantenen, la nostra comunitat energètica tindrà raó de ser i motivarà tirar-la endavant i que la gent s'hi vulgui adherir. Un altre problema, i aquí acabo, disculpeu, que se'ns planteja, a diferent de les comunitats de regants que tenen la instal·lació fotovoltaica dins de les mateixes instal·lacions, tenen la salvetat, i no ens hem extès amb això, però sí que m'hauria agradat comentar-ho amb el noi de Flix, ara, no? que bueno, si de cas si se soluciona aquí la resposta, com tens, no només és energia, no són sols quilowatts hora, és potència, és una font generadora. Jo a casa, o qualsevol altre que tingui plaques a casa, sap que injecta directament dins de casa, o sigui, aigües amunt del comptador, i tu pots fer aquesta jugada. Tu pots necessitar en un moment 4 quilowatts, tenir-ne contractats 2, i els altres 2 que et fan falta te'ls dona la coberta, no sé si m'explica. Què ens passarà a nosaltres com a comunitat? Nosaltres tindrem contractats 4,6 quilowatts, que paguem els 10 euros impostos incluïts per cada quilowatt contractat a la factura, i el simple fet de tindre plaques a una planta generadora allí no mos permet reduir aquest terme fix de la potència. S'ha de poder reduir, almenys de forma, no ho sé, simulada a la factura. És veritat, adquirixes energia, un paquet anual de 1.000 quilowatts hora, però també te reduïm la potència contractada. I el comptador, que és superintel·ligent, no caparà. Encara que jo necessito 4,6, 2 que em venen de la comunitat energètica i 2 que venen de la companyia elèctrica. Això ha de ser possible i hauran d'establir-se mecanismes i normes perquè les comercialitzadores ho puguen
puguen tindre en compte. I bé, moltíssimes gràcies. Gràcies, Alexis. Ara passem al representant de la comunitat energètica de Godall, que ens explicarà una mica la seva experiència i la seva, no, el seu coneixement en aquest món. Ell és el Salvador Vila i a continuació dono la paraula. Hola, bon dia a tothom. La comunitat energètica de Godall és un projecte molt simple, molt humil. De fet, per a molts de vosaltres inclús no mos podrem ni considerar comunitat energètica. Us explico en què consisteix el projecte que hem dut a terme. Des de l'Ajuntament de Godall s'han construït tres instal·lacions fotovoltaiques. Una d'elles, de 20 kW, és per a alimentar només punts de consum municipals. Aquí no hi ha cap tipus de comunitat. Després hem reservat una altra coberta en una instal·lació de 70 kW, que aquí sí que tenim 50 domicilis adherits de tot el poble. I després tenim una tercera instal·lació de 100 kW, ja al terme, que alimenta la bomba del pou d'aigua potable i alimenta també una comunitat de regants que n'hi ha allí a proximitat dins del radi dels 500 metres. L'estat en què tenim aquests projectes, doncs de moment, de totes aquestes tres instal·lacions, els únics que estan aprofitant l'energia són els regants. Totes les altres instal·lacions estem... en la instal·lació de 70 kW, que és la que hem utilitzat compartida en la resta de veïns del poble, fa un any que tenim allí les plaques prenent lo solet, des de març de l'any passat. Hem tingut un munt de problemes en l'empresa distribuïdora, però bé, els hem anat solventant tots i ara fa unes dues setmanes estàvem fent ja els tràmits en la comercialitzadora. Si tot va bé, en un parell de setmanes o així tindrem activats els autoconsums i res, estic esperant que arribi la primera factura per veure realment com queda compensada aquesta energia. La forma jurídica que hem utilitzat, nosaltres no ens hem constituït com a res. Les plaques solars són propietat de l'Ajuntament i el que ha fet l'Ajuntament és donar concessions a tots aquells veïns i veïnes del poble que s'hi han volgut adherir, concessions d'ús privatiu, i per veure una equivalència, doncs podem pensar, per exemple, en el mercat municipal, que el mercat és un edifici propietat de l'Ajuntament i l'Ajuntament dona concessions als paradistes per a que cada un se faci la seva parada i se utilitzi a la seva manera. O, per exemple, el cementeri municipal, que també és un edifici de l'Ajuntament i cada veí pues, té un, dos, tres, els nínxols que siguin en concessió i fa ús d'ells segons la necessitat. Pues, en el nostre cas hem ficat 192 plaques i aquestes plaques s'han donat en concessió als veïns. Això de les plaques, si en les vostres entitats tireu avant, hem descobert que psicològicament és algo que li agrada molt a la gent, perquè no és el mateix de dir tinc un 5,42% de la instal·lació que tinc 6 plaques de les 192 que n'hi ha en aquella teulada. Les 6 plaques és algo que tu pots tocar i dius, i sé que estan allí i d'allí no se mouran, i això a la gent li agrada molt. I no res, el finançament ha provingut en part d'una subvenció de l'ICAEM i l'altra part del finançament els han posat els propis particulars que han demanat plaques. Eren 350 i algo euros per placa, i en funció de quantes ne vols, tantes de pagar i ja està. Hem tingut, bueno, de moment tenim 50 domicilis adherits, tenim llista d'espera per fer una segona instal·lació, i en aquesta instal·lació, vaig comptar l'altre dia, estirem produint sobre el 14% de l'energia que gasten tots els domicilis del poble. Si això anem ampliant, doncs este 14% anirà creixent, el qual està molt bé.
I, bueno, no sé, després ja aniran sortint qüestions i les anirem comentant, però de moment, com a introducció, este és el projecte que hem fet i que avui volíem compartir amb altres. Gràcies, Salvador. Doncs amb aquesta primera part de tres comunitats energètiques hem pogut veure dos comunitats energètiques constituïdes, les quals estan treballant paral·lelament en la seva viabilitat tècnica, jurídica i econòmica. I l'últim model que hem vist, no? Hem vist aquest servei públic d'autoconsum, al qual l'Ajuntament ofereix aquest servei, no? Mitjançant autoconsums col·lectius, compartits i disposant d'energia pel veïnat. A continuació, el Marc Poy, de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre, que ell ens explicarà una mica quina és la incidència que tenen els ateneus, la implicació, la funció, el suport que tenen els ateneus, en aquest cas de les Terres de l'Ebre, no? I com pot servir de model per a altres regions. Moltes gràcies. Bueno, gràcies per invitar-nos. Jo, com comentava l'Adrià, soc Marc, de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre. Primer, us comentaré una mica que som l'Ateneu Cooperatiu i que estem aquí perquè s'entengui una mica quan fem aquests assessoraments. L'Ateneu Cooperatiu és un projecte que surt de la Direcció General d'Economia Social del Departament de Treball i finança tota una xarxa d'Ateneus Cooperatius per tot Catalunya, que són 14 Ateneus Cooperatius. I com a Ateneu Cooperatiu, la funció que fem és com un dispositiu de dinamització econòmica empresarial en l'àmbit de les cooperatives i l'economia social i solidària. Com una part prèvia, també voldria comentar sobre el tema este de l'economia social, perquè moltes vegades quan parlem d'economia social i economia social i solidària, en seguida pensem en entitats sense ànim de lucre, pensem en entitats del tercer sector, i és important remarcar que al final l'economia social i les cooperatives és un canvi de mirada a nivell de les empreses, on l'objectiu final no és el lucre, sinó que la part econòmica és una manera d'aconseguir unes finalitats, i que lo principal i l'objectiu principal és allò que ens proposem fer i com cobrim necessitats de les persones. I entre aquestes necessitats de les persones hi ha les necessitats energètiques. No? Vale. Llavors, una mica en aquesta introducció diem que els Ateneus Cooperatius oferim uns serveis de sensibilització, formació i acompanyament a la creació de cooperatives. També en aquest territori, quan parlem de cooperatives, en seguida pensem en cooperatives agrícoles. Cooperatives n'hi ha de molts de tipus en funció del tipus de soci. Vale? Avui, de dir, al final una comunitat energètica és una forma jurídica que pot agafar moltes formes i en funció del tipus de socis pot ser una o una altra. Quan parlem de comunitats energètiques ciutadanes estem pensant en, com en el cas dels companys, són cooperatives de consumidors i usuaris. Són persones que ens ajuntem perquè volem cobrir col·lectivament una necessitat com és el tema energètic. Un altre tema, normalment nosaltres com a Ateneu Cooperatiu tenim un eix d'estratègia que és el tema energètic i a partir d'aquí hem acompanyat a les cooperatives d'aquí del territori, us assessorem en el tema de tràmits, la viabilitat, no entrem tant en la part energètica. Sí que jo voldria remarcar que quan parlem de comunitats energètiques i les xerrades de comunitats energètiques sempre es parla molt d'una part tècnica de l'energia i tal i moltes vegades no parlem tant de la part comunitat. Jo penso que és una de les parts en el fons més importants perquè al final quan les persones ens juntem perquè tenim necessitats conjuntes, allí passen coses. Quan ens comprometem en un projecte perquè tenim un propòsit conjunt, que tenim una necessitat conjunta, allí poden començar a passar coses. I sí, està clar que la part energètica i estalviar costos i tal és molt important, però només el fet de que ens trobéssim com una comunitat de persones amb interessos comuns, de veure com podem estalviar energia, de veure com compartim informació, de veure com podem estar preparats per fer un tipus d'instal·lació unes altres, doncs això penso que és una part molt important i que és una part que no és d'un dia per l'altre. Vull dir que és una faena, és una part de dinamització i nosaltres com a Ateneu sí que fem aquesta part d'acompanyament. Allí on detectem, i en aquest grup de treball participem en les diferents comunitats energètiques que s'han anat creant, col·laborem en el grup local de Som Energia i aquí allà als municipis on detectem que hi ha un grup motor de persones que voldrien crear aquesta comunitat, doncs fem aquesta part d'acompanyament, d'explicar-los, dir a l'èxit, de dir que com si vull crear una cooperativa, quins tràmits ha de fer, si vull fer una mica de viabilitat i minor números, podem fer accions de sensibilització i una mica esta part el que fem. I voldria, bueno, després continuarem perquè tampoc no cal estendre'ns més, ja el debat ja sortirà,
però sobretot és això, dic, penso que és important esta part de comunitat, perquè al final del dia el que volem és cobrir esta necessitat, i si pensem en el tema energia i els diners i la part econòmica només, diu, pues ara el preu de l'energia és molt, molt barat, però el tema és de dir, ostres, com aquestes plaques les tinc jo aquí, al costat de casa meva, com col·lectivament ens estem subministrant això més enllà de que la viabilitat, el període de retorn sigui de 10 anys, de 5, de 4, perquè com els preus i tot aniran canviant, vull dir, antes ho comentàvem, és a dir, va haver un any que va ser una locura perquè, ostres, això s'ha multiplicat per 3 i tots corrents, ara ens han parat, però dius, bueno, però és que aquesta inversió és a 30 anys, durant els pròxims 30 anys què passarà? Ens esperarem a que torni a pujar com estava per a córrer allà on és tot? Doncs pues no, potser comencem a organitzar-nos, comencem a crear comunitat i veiem de quina manera una necessitat que tenim la podem cobrir col·lectivament. I gràcies. M'ha agradat això que comentava el Marc, perquè l'energia està sent una necessitat, no un privilegi, com fa anys era, no? Llavors el fet de ser una necessitat comporta que no ha de ser un negoci, és a dir, una necessitat bàsica per viure, per satisfer necessitats, no pot derivar a un negoci. Llavors, no, aquesta xarxa, aquest col·lectiu, aquest moviment, aquest teixit que estem, valgui la redundància, teixint aquí a Catalunya, no, doncs ens permet democratitzar l'energia, per tant, dur a terme, no, aquest servei de necessitat, és a dir, oferir aquestes necessitats que les persones requereixen pel seu dia a dia. A continuació tenim l'Arnau Vilardell, perdoneu, que té dos barrets, el de Som Comunitats, ja ha sortit per aquí Som Comunitats, ara farà una breu introducció, i el de Som Mobilitat, el qual també ha sortit per aquí amb alguna de les ponències de comunitats energètiques, i també en farà una introducció. Endavant, Arnau. Ara, merci. Gràcies per convidar-nos amb els dos barrets. Ja ens passa una mica, a vegades, haver de fer servir diversos barrets, portaria diferents samarretes, però he preferit quedar-me amb la groga si no hagués portat la verda de Som Comunitats. Us explico una mica els projectes abans, però sí que m'agradaria, perquè esteu, jo crec que esteu parlant molt de quilowatts, molt de, ara en Marc ha començat a parlar de persones, jo us canviaré una mica el discurs per provocar-vos una mica. Després ja us portaré allà on pensem que podem anar. Estem parlant de riquesa local. Estem parlant d'ocupació de qualitat en el territori. Estem parlant d'oportunitats d'oportunitat. Estem parlant també de que les famílies puguem reduir les nostres despeses. Estem parlant de com una comunitat energètica pot ser l'inici d'un projecte comunitari que incorpori no només plaques, sinó que pugui incorporar vehicles, però també pugui incorporar compres col·lectives amb temes d'eficiència energètica, i per què no imaginar-nos més enllà, un cop construïda la comunitat, de pensar d'altres serveis. Cures, les cures, l'atenció a les persones grans, què més, l'alimentació, supermercats, i aquesta és la fortalesa d'una comunitat energètica. No estem parlant només d'energia, que sí, que és important, que és l'eix tractor que en aquest moment agafa força, perquè la situació geopolítica així algú ho ha determinat, i que se'ns, i que la fem nostra per construir una cosa diferent. Per tant, estem parlant de tot això, i està bé. I està bé en pobles de tot Catalunya poder dir que si ens organitzem una mica diferent, potser aquelles persones que treballen generant energia poden viure al poble i poden estar i formar part de nosaltres mateixos. No, no que ens vingui algú o un operari que cobrarà 1.000 euros i amb prou feines tindrà per mantenir la seva pròpia família. I ara que us he descol·locat a tots, parlem de Som Comunitats. Som Comunitats és un projecte que neix ja fa 3 anys en el marc de Som Energia Cooperativa de Consumidors i Consumidores, 85.000 socis, 120.000
contractes, 140 milions de facturació, per tant un referent en el sector, que s'alidia amb Som Mobilitat i amb diferents energètiques, cooperatives petites, de, no tan petites, referents, però cooperatives referents de l'àmbit energètic, Suno, EPI, també Tàndem, per impulsar un projecte que el que vol és dotar-nos d'eines a les persones i a les comunitats perquè la gestió de tots aquests serveis pugui ser fàcil. Fàcil. Que puguem fer fàcilment. Sempre ens imaginem la participació com una cosa que ens requereixi hores i més hores, i és veritat que els inicis són així, requereixen hores. Però un cop s'arriba a constituir, Som Comunitats el que pretén és posar-ho fàcil. I per això ens hem dedicat principalment a crear tecnologia. Tecnologia per fer-ho fàcil, i es treu un mòbil. No? Una plataforma que permeti als socis i les socis de cada una de les comunitats saber la seva energia, però també una plataforma per poder gestionar la comunitat energètica, pagar els seus impostos, ordenar els seus ingressos, el que és el sistema intern, però també eines per portar la participació també a l'àmbit tecnològic, per poder sumar la gent i per poder d'alguna manera ordenar tot aquest àmbit des d'una lògica tecnològica. Aquesta lògica tecnològica només té sentit amb les comunitats energètiques funcionant en el territori. Som comunitats no munta, no posa en funcionament. Comunitats sí que dona eines i ajuda d'una forma col·lectiva a que passin coses i que aquestes coses puguin passar en un entorn tecnològic i que puguem anar a dormir a les 8 del vespre o estar amb la família a les 8 del vespre, que també és important per la transició energètica, canviar els hàbits. És important no estar tot el dia amunt i avall, i això és important. I aquí entra la tecnologia, i Som Comunitats és això. Hem estat durant 3 anys treballant-hi, incorporant models, incorporant visions, treballant al voltant de pobresa, però també d'habitatge cooperatiu, d'indústria, d'administració pública, per saber, per conèixer, i podeu traslladar a eines tecnològiques que puguin ajudar a fer aquesta transició d'una forma fàcil. I això són comunitats. Per tant, si les comunitats energètiques o aquí a Vinassanet teniu ganes de fer una comunitat energètica, compteu amb Som Comunitats. És una manera col·lectiva, de propietat col·lectiva, per construir una eina que està funcionant. Ara mateix em sembla que ja som 70 cooperatives que estan començant a treballar al voltant de tot això, de tot aquest ecosistema, i anem creixent en territoris i amb voluntat de ser referents a tot l'àmbit de Catalunya. Un parèntesis perquè veieu, per tenir parèntesis, a la resta de l'Estat, qui està muntant comunitats energètiques és Repsol i Iberdrola a la resta de l'Estat. Hi ha dos territoris que estem una mica sent el poble gal, en aquest sentit, el País Valencià, i l'altre és Catalunya. I per què? Per què? La pregunta és per què no han entrat aquí? Perquè tenim xarxa, perquè hi som i perquè col·lectivament estem frenant aquesta entrada. Sembla baladí o sembla, hòstia, que aquest es posa moltes medalles, però l'explicació que se'ns diu, que se'ns va dient, és que estem fent prou feina col·lectivament per frenar l'onada i que no ens vinguin a posar unes claus al mai i dir, té Repsol, vols una comunitat? Té, aquí, ara bé, jo la mano. Estem en aquesta situació i per tant està bé posar algun valor. Jo us animo a sumar-nos. Canvi de barret? Sí? Va. Entreu a la pàgina web i veureu totes les eines. Com bé comentava l'Arnau, 3 apunts. Primer, una unitat energètica no només genera i reparteix energia, sinó que pot oferir altres serveis per mancomunar, no? Per tant, per reduir economies d'escala, serveis relacionats amb l'energia, com per exemple compres col·lectives, com bé comentava, no? Compres de pèl·lets o de llenya, per
tant de fer o d'eficiència energètica, és a dir, canvi de tancaments d'edificis, d'edificacions, o per altra banda també la mobilitat, com bé he comentat, més enllà de generar energia, la mobilitat pot ser i ha de ser i és un element clau pel tal de compartir energia, no?, i poder disfrutar d'aquest servei com és la mobilitat. I per altra banda, dues coses més. La primera, Repsol, Iberdrola, no?, tot aquest és l'oligopoli que està volent dominar o està volent ficar o tenir incidència en les comunitats energètiques. Ahir els ponents, algun ponent ho va comentar molt bé, és a dir, una comunitat energètica es regeix, es basa pel concepte de sense ànim de lucre. Per tant, quan aquestes empreses comencen a vendre projectes de comunitats energètiques, quan es transposi definitivament la directiva europea de comunitat energètica que diu que ha de ser una entitat sense ànim de lucre, es desmuntarà o cauran, no?, aquestes marques fictícies de comunitat energètica que les grans multinacionals o empreses del sector energètic doncs estan volent-se corresponsabilitzar d'aquest nou moviment. I un altre incís és que ahir també un tècnic va dir que els secretaris interventors havien de repartir, havien de gestionar, havien de fer, no, tots els càlculs energètics, i això no és així, és a dir, d'aquí neix la plataforma de Som Comunitats amb un sistema el qual permet, no, fer aquesta gestió en el sentit de a Osona, per exemple, que ahir també algun tècnic ho va comentar, ja fa molts anys que estan impulsant, mirant marc legal, jurídic, tècnic, però ara ja no esdevé un gran boom, és a dir, un gran sorgiment de totes aquestes comunitats energètiques. Per tant, la pròxima o la propera o el següent pas és la seva gestió. Llavors, cooperatives de segon grau que treballen, no, per oferir aquesta gestió, aquesta mancomunació de serveis i, per tant, poder donar suport en el bon funcionament d'una comunitat energètica. I ara, sí, Arnau. Som oblidat. Ara es tornaré a descol·locar una mica, així us provoco i... Quan creieu que ha pujat el preu dels cotxes de primera i segona mà en els últims 3 anys? No, el de mercat. El mercat. Ha pujat. Comprar un cotxe de combustió, aquella idea que teníem, que costava 6.000 euros o 8.000 euros, això ha passat a la història, han pujat un 30%, si te'n vols comprar un de nou, se te'n va per sobre els 10 i anem pujant. I els de segona mà també. La gasolina ha pujat un 40%. Què més? La despesa per família en cotxes i mobilitat, una mitjana del 17%. 17% ens anem a que si la hipoteca s'emporta un 40, un 50%, 30, 40, 50, en funció del lloc on vius, la mobilitat se t'emporta entre un 10 i un 20. És dramàtic. És dramàtic. El model que estem vivint actualment està caducat a nivell de mobilitat. Tenir en una família i en un entorn rural, com pot ser aquí, 3 cotxes per família, ara els podem tenir, d'aquí 10 anys no els podrem tenir i no els podrem comprar. I aquesta és la realitat. Estem avasats, ens estem movent sobre un model que no funciona i que és caduc. I que s'ha decidit que és caduc perquè a més contamina, i a més genera problemes quasi el 50% de les emissions de CO2 a nivell mundial. Venen de la nostra manera que movem i movem les mercaderies. Sí, ara tenim... Doncs alguna cosa hem de fer entre tots. No? Jo sempre ho recomano, el millor fàcil és anar a peu. Sí, si podem. Anar en bicicleta, també, transport públic, hem de treballar molt per tenir un bon transport públic, i l'altre és començar a pensar en compartir vehicles. Potser no ens cal tenir 3 vehicles per família, sinó que podem començar a pensar a compartir el tercer vehicle de la família. I comencem per aquí. Si comencem compartint
aquests tercers vehicles potser no ens gastarem el 17% de les nostres rendes en mobilitat. I aquí entra la mobilitat. Cooperativa també de consumidors i consumidores, estem a 40 municipis, 65 aparcaments, 149 vehicles distribuïts per tot Catalunya, en tenim a Tortosa, en tenim a Pla de Lleida, en tenim al Pirineu, a Cardós, Vall de Cardós, però també zones de Girona, àrea central, a l'Eixample de Barcelona, al mig de l'Eixample de Barcelona, per tant estem a tot arreu. I estem a tot arreu allà on passa què? Allà un grup de persones decideix compartir vehicle, decideix fer el pas i donar-li una mirada diferent al vehicle. I aquest grup de persones a vegades no només és ciutadania, sinó que hi ha ajuntaments que decideixen posar les seves mobilitats en un projecte compartit, però també hi ha altres moments que hi ha empreses que decideixen fer el mateix i d'alguna manera contribuir a que aquelles mobilitats del seu entorn, del seu barri, es col·lectivitzin i entre tots gastem menys i d'alguna manera si gastem menys som més rics i per tant ens ho podrem gastar en altres coses en el territori. Per tant, som unitats, a dir, això, plataforma, tot fàcil, també amb la lògica són comunitats, que aquest compartir ho puguem fer entre tots d'una manera fàcil. I això traspassat a les comunitats energètiques, també estem treballant en comunitats energètiques per impulsar que les mateixes comunitats energètiques també incorporin altres tipus de serveis energètics. L'energia no només és la producció, sinó que són altres. I un dels grans elements dels nostres consums energètics és la mobilitat. Ens gastem, en alguns territoris que fa calor, ens gastem més energia. Ens gastem més energia movent-nos que vivint a casa. I és així, en territoris on no fa fred i l'hivern, bàsicament, on no has de posar la calefacció. Et gastes més energèticament en mobilitat que en mantenir la casa en funcionament. I aquesta és la proposta que li fem a les comunitats energètiques. Des de Som Comunitats, la idea de que donem-li una volta i que aquests vehicles ja no siguin de Som Mobilitat, sinó que sigui la pròpia comunitat energètica que assumi un servei més dins de la seva cartera de serveis energètics i comparteixin vehicles dins de les pròpies comunitats, utilitzant aquest coneixement que és col·lectiu, que és comú, que és obert i que és la plataforma de Som Mobilitat. I això és el que estem fent. I us animem a Benissanet i a les comunitats energètiques a donar-li aquesta mirada i a veure si entre tots ens en sortim d'aquesta situació, aquest atzucar que no ens hem ficat entre tots, no? De mobilitat i d'energia. Gràcies, Arnau. I ara seguirem, finalment, abans de passar el debat de mitja horeta, amb la Neus Miró, la qual forma part de la cooperativa, representant de la cooperativa FITES, amb vocació social i sense ànim de lucre. Endavant. Gràcies. Bueno, com estem? Bé? En aquestes hores ja? Bueno, doncs la cooperativa, bueno, primer expliquem qui som. FITES Terres de l'Ebre, som una cooperativa, com ha dit Adrià. Estava pensant el nom d'un cunyat, perquè és el mateix, ja m'he quedat amb un cunyat i no m'he quedat amb ell. Adrià, molt bé. Sense ànim de lucre, vocació social, som una cooperativa no de consumidors i usuaris, som un altre tipus de cooperativa, som de treball associat. Això vol dir que jo i la meva sòcia Alba ens dediquem a fer coses per a tindre feina i un sou a final de mes, però aquestes coses que fem per compromís i militància i tot, doncs volem que revertisquen en bé per a la societat, diguem-ne. Llavors, bàsicament podríem dir que no sabem mai com definir-nos, ma mare encara no sap de què treballo i quan he d'explicar-ho no sap què dir. No sabem ben bé com definir-nos, però podríem dir que són com una consultoria o com una assessoria, aquestes paraules ens és més fàcil de, en termes de participació ciutadana, en termes de polítiques socials, en termes d'acció comunitària, i sempre doncs, des d'una mirada feminista, des d'una mirada de l'economia social, des d'una mirada inclusiva. No? Una mica ens doncs, dediquem a això. I transposat a l'àmbit de les comunitats energètiques, doncs una mica
esta part més de lo que és comunitat, de lo que són les persones, pues una mica natos hem anat tenint un temps ara en el paraigües del Som Comunitat per a preguntar-nos més enllà de les preocupacions que quan se comença a fer una comunitat energètica tenim en buscar finançament, en plans de viabilitat tècnica, en anar a l'Ateneu, en que ens assessoren en tota la cosa de la forma jurídica i la forma legal, que tot això són molts mals de caps, pues una mica nosaltres quan vam començar a participar en el Som Comunitats, que va ser l'any passat, la primera hipòtesi era les comunitats energètiques, a part de tot això del vector energia i de més, pot ser una eina per a combatre les situacions de vulnerabilitat energètica, per exemple, era com la pregunta que des de FITES ens va emplaçar, i vam començar pues, a mirar iniciatives diferents de comunitats energètiques, vam estar en la comunitat energètica d'Ulldecona i també en la comunitat energètica de la Tonenca, al municipi d'Otona, que està a la comarca d'Osona, que seria com a territori comarca aquells que a nivell de país porten més recorregut. I bueno, la terrasta cosa de les persones i persones en situació de vulnerabilitat que en el context de crisi permanent en el que estem i d'extremades desigualtats socials en aquest concepte de vulnerabilitat entre molta gent i clar, doncs la primera resposta mirant en aquestes comunitats energètiques ara fa un any seria que no, que les comunitats energètiques avui no estem encara en situació de poder fer front a les situacions de vulnerabilitat energètica. I per què? Primera era, per exemple, quan parlàvem en la comunitat energètica d'Ulldecona, que tu estaves en els dos barrets també, no? És el que tenim. Clar, al moment iniciàtic d'una comunitat energètica, doncs les energies estan molt en temes molt gruixuts, molt tècnics, i que d'entrada possibilitar que persones que no tinguen poder adquisitiu, persones que no tinguen un nivell tècnic, persones que no tinguen temps de qualitat per a col·locar-se aquí, d'entrada allò és una centrifugadora que el que fas fora. Jo abans t'escoltava i dic, mare, no estic entenent res del que diu este xic, i diu coses interessants en quant als termes de parlar de quilowatts i no sé què, i sóc una persona formada, però no en l'àmbit de l'energia, que és un tema molt complex. I d'entrada dius, a veure, si volem pensar que la comunitat energètica pot ser com un ascensor social per a la gent del poble, doncs en un moment que s'està constituint i que lo important o l'urgent és això, hòstia, doncs d'entrada no és facilitat, no? Perquè vam estar parlant amb persones usuàries dels serveis socials del poble d'Ulldecona per a intentar veure doncs, des del seu lloc com la comunitat energètica podria... I clar, vam veure que era com mesclar dos realitats tan diferents que és que no es podien mesclar, perquè és que el que faríem encara és aprofundir més en les diferències. I llavors, vam fer un segon replantejament de cara al segon Som Comunitats, que és el que estem fent aquest any, que una mica la conclusió és ara, no? I perquè la realitat de les persones que estan en situació de vulnerabilitat social és molt extrema. És tan extrema que una eina fàcil que pot ser la tecnologia, si plantegem que la manera és des de la tecnologia, se queda fora un munt de gent. Perquè l'accés a la tecnologia a hores d'ara avui encara no el tenim democratitzat. En la pandèmia, nosaltres que anem acompanyant diferents processos, en el procés de pandèmia, que es va ficar molt de manifest tot això, doncs hi havia famílies, criatures, que en el mòbil de la seva mare o pare havien de fer tota aquella cosa des d'aquell mòbil. Per què? Pues perquè no tenien ni ordinadors a casa i tampoc tenien connexió de... les persones grans, la generació de persones grans i sobretot aquí les nostres terres que són, bueno, estem en aquell puntet roig d'envelliment i sobreenvelliment. Vull dir que pues la tecnologia, no, vull dir, tenim aquí una escletxa generacional que no sé... que abordar, bueno, pues farem formacions de drets tecnològics, no, perquè és que ja estem a un altre moment i per tant no és una solució la tecnologia. I tot això va dificultant i bueno, pues una mica estic mesclant un munt de coses, però vull dir que quan volem sortir i anar cap a les persones, pues tot se complica molt més, perquè la primera cosa que ens agrada molt des de FITES prendre consciència és de la situació de privilegi que tenim les persones que són blanques,
les persones que som homes, jo no sóc home, però és una situació de privilegi, i les persones que tenim una feina més o menys estandarditzada i un context familiar més o menys estable. Tenim una situació de privilegi i a partir d'aquí, si no som conscients que estem en situació de privilegi, podrem caure en la distorsió de pensar que totes les persones estan igual que nosaltres i que solucions que a nosaltres ens van bé, doncs van bé a tothom. I després ens donem compte que si no ho pensem, bueno, doncs una mica la feina que hem anat fent de fites és esta. I ara per aquesta tres singular hem estat acompanyant molt específicament a la comunitat energètica de Taradell, perquè seria, o sigui, la conclusió de l'anterior era este meló és molt, molt més complicat del que a priori podíem pensar, i una cosa és que una comunitat energètica decidís que cedir X quilowatts hora a l'Ajuntament o a serveis socials per a que punxin allí en aquella casa, que això és una solució i és bé. L'altra cosa és, si volem que realment tingui impacte de transformació social, perquè les empreses de l'economia social i solidària, el nostre compromís és que tot allò que fem tingui impacte de transformació social. I una comunitat energètica de l'àmbit de l'economia social i solidària ha de buscar això també. Llavors sí, podem ficar quilowatts hora, que doncs ja aquesta família com a mínim no tindrà la pressió de pagar els serveis, però si volem alguna cosa més, doncs llavors vol dir que tot és un procés més complicat. El segon plantejament que vam fer en Taradell era, vale, veiem que és un moment complicat, anem a fer un altre escenari en una comunitat energètica que ja està consolidada, que està ja constituïda, que ja té tot un recorregut damunt d'ella i que a més aquesta comunitat energètica de Taradell ja havia començat a fer coses més de perfil comunitari, que no li venia de nou, i havien començat a fer com unes seccions en què hi havia una part de secció econòmica, doncs que s'hi feien mercats d'intercanvi al poble. Hi havia una altra secció més de divulgació i informació que anaven promovent xerrades, no sé què, al poble. Però, tot dient això, quan vam anar a escoltar-los i acompanyar-los en aquest procés més d'obertura, tenien un problema, que era un topall. No podem passar de les persones que tenen la bandera de la militància, que tenen els recursos econòmics i que tenen determinades condicions socials que són les que han dit un nivell formatiu mitjà o alt i coneixedors de l'àmbit de l'energia. I és un municipi Taradell que no sé si arriba a 7.000 habitants, vull dir que és de dimensions petites, però tot i ser de dimensions petites, la realitat és així i la complexitat és esta. I llavors en aquest procés d'acompanyament al municipi de Taradell doncs també ens vam trobar en aquesta lògica que és una mica portable a tot arreu, que el perfil de les comunitats energètiques que s'estan impulsant més o menys a Catalunya, el perfil de les persones d'este motoret doncs són homes, perquè el sector de l'energia està molt masculinitzat i això doncs, és una realitat que és així, i d'entrada doncs, és un sector molt masculinitzat que si volem fer coses per a que altra gent hi participi, i en aquest cas l'altra gent seria les dones, hem de pensar coses per a possibilitar la participació de les dones, perquè si no la inèrcia fa que continuem sent homes. I homes jubilats i de poder adquisitiu mitjà o alt. Llavors, per revertir tot això, tot el que ho venia a dir, perquè l'escala del municipi és important, però tot i tindre elements de confiança i de proximitat, no tenim les eines, no sabem com fer-ho. I llavors, la ciutadania pot ser, sí, però hosti, que estem fotent aquí un munt de pes, no? Una mica la gent de Taradell mos diu, no sé, és que nosaltres no en sabem de gestionar vulnerabilitat, no sabem de gestionar... claro, com us comuniquem? Quan fem una xerrada i no ve ningú, per què és això? Perquè, claro, vam fer vindre el Tomàs Molina, un no sé què, i van vindre les quatre persones de sempre. Dius, claro, però igual si fem una cosa al mig de la plaça del poble i en vez de que vingui Tomàs Molina ens fiquem a ficar un punt d'assessorament de veniu que us explicarem com van les factures de la llum, potser hem d'anar pensant diferents registres per a poder arribar a diferent llei. Però la primera part, que és el que ens van dir ells, que diu gràcies perquè el primer pas ens heu fet sortir de que ens pensàvem que com érem nosaltres és tothom, no? Aquesta cosa que tenim de homogeneitzar-nos a la realitat que coneixem, doncs és una primera part, i ara me callo perquè m'estic embolicant, però vinc a dir que el repte és singular, a més també venim d'una cultura democràtica, la del nostre estat espanyol, que és la que és, i no és la mateixa que altres països, no? Tenim una directiva europea que encara no l'han pogut transposar precisament perquè entenc que no la volen transposar doncs, per no deixar fora l'oligopoli de tota aquesta cosa i no l'acabem de transposar. Llavors tot això són coses que ens ho fan més complicat. Però bé, bueno, ahí estem. I ara, el que vulguéssiu, anem parlant. Gràcies, Neus.
Bé, doncs ara, vist després d'una hora tot el punt de vista, diferents casos, diferents actors que poden ajudar a desenvolupar comunitats energètiques i serveis energètics més enllà de la generació, mirarem o intentarem establir un debat per tal de buscar estratègies de com podem implicar o de com podem fer que la ciutadania tingui aquest al·licient o aquesta motivació. M'agradaria comentar que en altres països la ciutadania es veu molt encarada a cooperar, a compartir, a col·laborar, a dur a terme processos per tal de satisfer aquestes necessitats, i com per exemple comunitats energètiques que arreu d'Europa estan sent liderades per la ciutadania. Aquí a Catalunya, i a l'estat espanyol, però en concret a Catalunya, veiem que el model de cooperativa energètica mitjançat per un grup, o sigui, impulsat per un grup motor, el qual és la ciutadania, té èxit, però també se n'han trobat o se n'han vist d'altres, com per exemple liderats pels ajuntaments o per altres entitats, com podien ser cooperatives agràries, que també han estat en caix i fórmula per tal de desenvolupar projectes de comunitats energètiques. Llavors, més enllà d'això, una cooperativa agrària pot desenvolupar una comunitat energètica perquè els seus fonaments es basen també en aquesta repercussió econòmica, social i ambiental, però està fonamentada per iniciatives ciutadanes. És a dir, una cooperativa agrària és el pagès del poble que t'estima per la terra, que té aquest sentiment de col·lectivitat i que per tant vol i té la capacitat i les ganes de poder incidir i col·laborar amb la cooperativa agrària del poble. Per tant, la comunitat energètica, en quant a aquest debat sobre estratègies per tal de dur a terme aquesta iniciativa o aquestes ganes de que la ciutadania vulgui implicar-se en aquest projecte, una mica a veure què en penseu des del punt més des de dins de la comunitat energètica, perquè entenc que som motivats, Alexis, que parlàvem, no sé si ho recordes, que motivat més enllà perquè treballa el sector, però és un motivat del grup motor al qual ha volgut impulsar això. Llavors, una mica estratègies de com podem fer que mica en mica, no serà demà ni l'any que ve, però a Catalunya ja porta un cert bagatge i en els últims 3 anys post-pandèmia això ha anat a més, una mica com podem, encara que ara estigui descafeinat pels baixos de l'energia, però com que el que volem és electrificar, és a dir, com que el que volem és satisfer necessitats mitjançant energia elèctrica renovable de proximitat i justa, això ara encara que l'energia vagi baixa o vagi barata, en comparació al pic que vam tenir fa 2 anys, la gent per moure's haurà de requerir de mobilitat elèctrica, perquè el gas fòssil està condemnat a acabar-se, a tenir una fi. Per tant, a cuinar altres necessitats, els quals l'energia tindrà un gran paper. Ara no es nota, perquè tenim un cert consum energètic renovable, però també tenim un cert consum energètic no renovable fòssil. Però quan això passi a ser elèctric, és a dir, electrifiquem, llavors aquí la gent ja notarà aquesta necessitat que es fa, és a dir, apel·larà a dir, ostres, necessito aquesta electrificació del meu sistema o el meu cas. En fi, més enllà, per acabar aquests 20 minuts, una mica quines són aquestes estratègies, ja sigui mitjançant cooperatives agràries, com bé introduït, a la zona de Tarragona i Lleida hi ha el cooperativisme imposat, és a dir, està assentat el cooperativisme als pobles, llavors pot ser una bona fórmula i aquesta, per tant, una bona estratègia per tal de desenvolupar aquest sentiment col·lectiu de comunitat energètica. No sé qui vol començar. Qui... Sí. Endavant, sí, sí. Això que comentaves, si mirem-lo a nivell de territori nostre, el territori rural, és com les cooperatives agràries són un actiu molt important, perquè no deixa de ser, en aquesta lògica de partir de lo que existeix, no inventem res, sinó partim de lo que existeix, i aquí el model priorat de partir de les cooperatives agràries que estan molt arrelades al lloc, que tenen certa ascendència identitària, vull dir que és un actiu, és un patrimoni comunitari que tenim a lo rural, i per tant és una bona estratègia esta, diguem-ne, i perquè d'alguna manera el que anem veient a les comunitats energètiques és aquella preocupació d'arribar al número X de persones socis i sòcies que fa que sigui viable econòmicament el projecte a X anys vista. Llavors és un dels problemes més grans que s'estan trobant moltes, de dir, hòstia,
no podem sortir d'aquest topall que dèiem abans. I en les cooperatives agràries, doncs això ja ho tens, perquè ja tens un volum de persones sòcies, i aquesta seria una manera, territori rural, i l'altra, que també ho comentàvem en Taradell, i suposo que serà una de les conclusions que tindrem d'aquesta participació en Som Comunitats Estany, de mirar estratègies de diversificar els perfils de persones que s'impliquen a les comunitats energètiques. És a dir, que ara d'entrada veiem molt clar que hi ha un perfil de persona que s'hi ha d'implicar a les comunitats energètiques molt vinculat en l'àmbit de l'energia, per tant, perquè si no, no movem, però en aquesta dimensió més comunitària, per a donar l'obertura a que altres persones se sentin convidades, no explícitament, sinó simbòlicament, a poder participar i formar part i a obrir aquesta dimensió més cap a la comunitat, doncs que les comunitats energètiques tinguessin doncs, una vicepresidència comunitària, diguéssim, des de lo formal, per a donar-li valor a que això és així, i segurament aquests espais s'anirien feminitzats, perquè volguéssim o no, mos agrada o no, la divisió sexual del treball encara existeix molt, hi ha unes feines que estan més feminitzades i altres que estan més masculinitzades, i una manera seria, atenent a que això passa així, de poder, és a dir, tan important és l'energia com l'acció comunitària dins de lo que és una comunitat energètica. Llavors li donem estructura a la part energètica i li donem estructura també a la part comunitària, que hi ha espais per a que altres persones se sentin convidades a fer. I la dimensió de les cures, que comentaves tu, doncs és un dels reptes que també pot incorporar una comunitat energètica, i també aquí, a les nostres terres, on tenim també uns indicadors de soledat no volguda, que bàsicament són dones vídues que viuen soles i que els seus fills i filles, com que no tenen oportunitats laborals al territori, se'n tenen gana fora. Vull dir que en la dimensió esta comunitària i de cures, de serveis que l'administració pública no arriba a poder fer, com per exemple organitzar-se per anar a fer la compra de les dones grans que no poden sortir al poble o a la farmàcia o anar dos dies a la setmana a llegir un llibre en elles o el que sigui, vull dir, tot això són dimensions que incorporades a la lògica de la comunitat energètica ja te permet que entriguen persones en altres perfils i permet també fer més taca d'oli. Això serien algunes idees. A veure, jo voldria afegir que tots els que som aquí, els de la taula i els qui no, i les qui no, tenim algo en comú: treball comunitari, implicació. Però és un dret no implicar-se. Hi haurà molta part de la societat, o bé perquè estigui acomodada o no, simplement perquè no li interessa, a la que haurem de convèncer, perquè este és el nostre tarannà. Els que som aquí és perquè tenim aquesta petita preocupació, petita o gran, depèn, cadascú en la seva mesura. És un dret també no implicar-se. I bé, és cert quan dies el to, donaves a entendre que no està feminitzat este sistema. És veritat, quan ens hem reunit sense pensar en termes sexistes, no hi ha una veu inicial de dir feminista, i després, al ser-ne conscients perquè algú ha tret el tema, perquè potser no et socorre, llavors ho planteges, i tot i així encara falta una mica més d'empenta. És la no implicació. Si ho vas a veure, també és un dret, per tant no ens podem sentir tan culpables perquè hi hagi aquesta divisió. Jo crec que podem arribar, al igual que som implicats i treballem en convivència i per crear comunitats, podem arribar a entendre'ns nosaltres, encara que jo parlo de quilowatts i tu de política social o de preocupacions socials. Sí. És la terra davant de l'economia social. Jo crec a nivell, però això són comunitats, és una plataforma, i qui executa la plataforma han de ser les comunitats, i és de les comunitats energètiques on aquests debats s'han d'anar treballant a poc a poc, jo crec, una mica, perquè bueno, ens trobem en situacions molt, molt limitants a nivell de participació, a nivell de perfils, i això a poc a poc ha d'anar quallant. Jo posaré un exemple, potser no m'agradaria que no haguessin de passar 125 anys, però la cooperativa Olesana d'aigua, la minera Olesana, que està a Olesa de Montserrat, és l'única cooperativa que gestiona al 100% l'aigua del municipi. És a dir, l'empresa municipal no és d'una empresa privada,
privada, sinó que és una cooperativa, arriba a tot arreu, és a dir, arriba a tots els, a totes les llars, però no ha hagut de passar temps, no ha hagut de passar fases. Des dels primers impulsors que van començar a fer el primer canal d'aigua, que segurament eren enginyers, després s'hi van sumar el barri no sé què, després s'hi van començar a sumar la resta, al final ha demostrat que la gestió pública de l'aigua, no, acaba reportant beneficis a Olesa de Montserrat, en tant quan estadísticament, bueno, científicament, la qualitat de l'aigua és més alta perquè tenen els màxims elements, no, de filtres, jo no hi entenc, al màxim, i arriben allà perquè col·lectivament decideixen dedicar els beneficis que poden tenir a millorar l'aigua, i per tant és un element col·lectiu, però no ha hagut de tardar temps. Per tant, estem en el moment de les comunitats energètiques, estem en aquest moment iniciar d'emprenedoria, que hem de començar a tenir obrir el cap per incorporar debats, però tampoc no ens els hem de posar tots a sobre, no? Perquè si no ens enfonsem. Xinutxant no arribarem. Ara necessitem posar en funcionament comunitats i ser conscients de que el perfil a la nostra comunitat ha de ser transformadora de tot el col·lectiu i de tot el municipi o de tot el barri. I aquesta visió, que és a mig termini o a curt termini, a uns anys vistes, ha de ser el que ens mou a l'hora de dissenyar la distribució de les plaques, a l'hora de dissenyar amb la distribució dels vehicles, a l'hora de fer amb compres col·lectives. És una visió, hem de tenir la visió, però no podem abordar-ho tot, d'acord? No podem abordar les coses, no podem abordar tot, no podem abordar l'alimentació, no. Estem en un moviment inicial i la història ens diu que el moviment cooperatiu és sofert, és resilient, i que xinutxant no anem transformant la societat. No ens posem, moltes, perquè si no ens morim. Però sí que és cert que llavors, en la lògica aquesta de la... O sigui, hem de fer gestió de les expectatives i de les frustracions, no? Perquè, evidentment, però com que a vegades hi hem de poder alinear el relat de... No? Som transformadors, no sé què, implicació social, no sé quantos, en la realitat, i llavors és com expliquem-ho tot, diguem-ne, en el sentit de, és evident que poder abordar-ho tot no es pot, llavors hi ha una lògica de priorització, prioritzem això, i l'altre ho veiem per a una altra lògica de ja ho anirem implementant, però llavors no sé com dir-te, en el sentit de que diguéssim que això no ho estem arribant a cobrir, no és un problema. Trobo que és bé dir i ser-ne conscients que no podem arribar a tot, però que això també és important, perquè si no a vegades... S'ha de dir, jo no dic que no es digui, el que passa que a vegades sí, jo crec que hi ha hagut un aixafament de claro, però, quantes coses que volem fer tots. Sí, llavors, però que com a mínim... S'ha de dir, però si no ho hem de situar en els moments històrics. En el moment històric de l'aquí i ara, i és el que diem, ara per a poder arrencar s'ha de ficar aquí el foco i l'energia, i és el que hi ha, diguéssim. Però no deixéssim de veure que arrencant així, doncs, bueno, el repte no s'acaba mai. Llavors tampoc voldria que, és a dir, jo quan vaig als puestos a parlar d'això, el meu rol i el meu paper és ficar l'accent aquí, perquè si no, doncs, ja no cal que em convidés perquè és l'únic que tinc a dir, saps? Vull dir que aquest accent s'ha de ficar aquí, i no des de, que també que ho queda com una, allò de la lucha de sexos, no es tracta de lucha de sexos, sinó que es tracta de democratitzar el màxim possible tots els espais. I com una mica el meu rol és dir, això doncs no passa per generació espontània. Ja està. Si volem que passe, ja hem de ficar les condicions, ja hem de ficar un context, ja hem de pensar, hosti, per què les dones no estan? Serà perquè hi ha alguna cosa que portem acumulat d'un patriarcat aquí? Doncs potser sí. No podem fer, però si som conscients, ja estem fent molt. Que és una mica l'aportació que volem llançar aquí, és que el problema és quan no som conscients. No? La reflexió inicial de, no parar en compte que no hi ha dones. Aquí és on hi ha on està el problema. Si som conscients, ja està. A poc ja anirà venint, però si no en som conscients, doncs no passen les coses. Jo diria que així cada mà. Vale, sí. Bueno, tenia la Begoña primer. O li passo el micro. Passo el micro. Hola, jo us volia fer una pregunta. Bueno, ja ha quedat clar
que, i quan també es va dir ahir el que has comentat avui, Arnau, que pensem en comunitat energètica si parlem de megawatts i tal, però que això s'ha de concebre, i jo crec, potser per la meva feina, que el territori rural, això no és només un tema de quilowatts. Com heu dit, això és que serà una necessitat que ens trobarem, perquè o comencem a pensar en comunitat o en mancomunitat, és a dir, jo sempre dic, els alcaldes moltes vegades pel tema dels vots acaben pensant una mica el que passarà al seu municipi, el seu municipi, però el territori rural hem de començar a pensar en global. Llavors, al final la comunitat energètica, és, si tirem molt enrere, és, les coses les han de fer entre tots, pensant entre tots, i hem d'anar a buscar una mica tota la societat, perquè en concret la xerrada era com la ciutadania s'implique en un tema de comunitat. I sempre hi ha el tema de la dificultat de la ciutadania no s'implique. Al final, aquí tenim exemples que s'han implicat doncs, perquè hi ha hagut un tema d'un parc solar, que van a trucar a la ciutadania, però si no, doncs, a Valentins, mira, hagués passat allí... Un altre parc, hagués sigut així abans. I van xocar amb tu, que tu tens aquests coneixements que, com diu ella, jo treballo en l'entorn rural, com diu ella, estic formada, però no en tema energètic, com m'ajunto amb friquis d'estos energètics, comença a parlar i els dic, a veure, o aterreu, jo no ho entenc, però és que si anem a parlar a la població i fem xerrades, encara ho entenen menys. I això és difícil a vegades perquè tècnicament estàs tan acostumat que baixar el vocabulari a baix a vegades és complicat. Però jo us volia fer una pregunta en general, que a més sol fer i jo ha fet, és què creieu que s'ha de fer per implicar a la ciutadania? Perquè se preocupa, se comenta això, que la ciutadania no s'implique, no s'implique. Què hem de fer? Hem de començar a tocar un àmbit? Hem de començar a tocar a ciutadania que ja està agrupada amb associacions per a vincular-la a projectes i que facin veure això, o portar casos pràctics, que és el que fem a vegades, de com això impacte directament en un municipi, en un territori, en una comarca? En general, qui me vulgui contestar és... Si em permeteu. I ara serà una opinió impopular, me perdareu, me tirareu a patades d'aquí, no me tornareu a convidar. Deixa de gravar. Per a implicar la gent, penso que el que hem de fer és simplificar. Volem fer moltes coses i són tot coses molt bones, però moltes vegades allò que diuen que perfecte mata el bo. Per què estan tenint tant d'èxit Repsol i Iberdrola i aquestes companyies que estan traient comunitats energètiques? Perquè elles te ho fiquen clau en mà. Potser hem de simplificar una miqueta, fer projectes més senzills, no barrejar tantes coses. Al final, una cosa que té molta acollida és jo te dono tantes plaques i la llum que allò et genera són teues. I això la gent ho veu com a algo bo, perquè al final ara el que ens estem trobant és que els únics que s'estan podent ficar fotovoltaica i aprofitar-se d'aquesta tecnologia, que és una tecnologia que des del punt de vista econòmic està donant bon rendiment, són aquelles persones que tenen cases grans, noves, en condicions per ficar aquest tipus d'instal·lacions, en uns recursos econòmics. La gent que vivim en blocs de pisos o la gent que viu potser en cases més velles que no pots tocar molt la teulada perquè si et fiques a ficar coses, aquesta gent no ho està podent aprofitar i potser per voler fer una cosa tan bona, doncs coses que no són tan bones però que ja se podrien aprofitar a curt termini estan quedant paralitzades. Llavors, jo el que penso, si volem realment transformar i volem que les comunitats passen de ser una idea a ser una realitat, hem de simplificar i fer coses que puguen sortir ja. I en el moment començarem a tindre una massa crítica de comunitats en funcionament i llavors ja n'hi hauran dins d'aquestes comunitats que s'hauran creat algunes que destacaran i buscaran l'excel·lència, però n'han de tindre moltes perquè això passe. I si no ens fiquem en marxa en algun moment, en algo per minut que siga, doncs este moment no arribarà mai. Un dels propòsits... Ah, disculpa. No, jo volia afegir...
Jo simplement que quan ha acabat la Neus a parlar, que tothom deia, bueno, és un discurs, però jo sí que vull agrair-li, perquè de vegades són aquests moments en què ho reflexiones i et pares a pensar i dius, és que la xerrada d'abans només eren homes. I només aquests moments de reflexió ja val la pena per a vegades prendre en consciència que no és que haguem de fer les comunitats energètiques només pensant en això ni molt menys, no? Però a vegades de dir, hòstia, fer un petit esforç de pensar, hòstia, potser amb l'equip motor potser que facilitem, perquè a vegades simplement les dones a vegades ens costa mobilitzar-nos, doncs perquè també ens estem ocupant de gestionar les extraescolars o altres històries, perquè el món és molt complexa, no? Només aquests moments de fer una petita reflexió i em fer pensar i dir, hòstia, és veritat, la xerrada abans, i en, sí que és veritat, comunitats de regants, la majoria són agricultors, però en 6 homes i la majoria d'assistents també, no? I penso que està bé. I res, i pel tema que comentàveu, doncs sí, crec que han d'haver-hi projectes que es puguin aconseguir a curt termini perquè doni aquella sensació de sí, vinga, va, ja estem fent i en farem un altre i farem altres coses, perquè si no aquest desgast de portem 2 anys constituint-nos i a lo millor d'aquí no sé quan farem, tindrem una instal·lació solar fotovoltaica i podrem beneficiar-nos de la llum, suposa un desgast sobretot amb el ritme de vida que portem, que costa molt organitzar-nos. I res, ahir parlant al dinar hi havia gent que deia, ostres, doncs resulta que aquí és molt difícil que quan hem d'anar a Barcelona, i ara sembla que a Tarragona també ens hi haurà una limitació pel tema d'emissions, de que hauran de canviar el vehicle per anar a l'àrea metropolitana. Doncs potser una de les comunitats energètiques pot sortir de la idea, ostres, com deia l'Arnau, de dir, doncs posem un vehicle elèctric o híbrid que sigui compartit i seria un dels primers productes que és fàcil que generi comunitat també. Ja està. Això que has comentat del cotxe compartit m'ha fet gràcia perquè no sé ni com funciona, però el Flix està muntat i veig que funciona. Veig que el cotxe hi ha moltes hores que no està al puesto de carga, o sigui, el qual vol dir que el cotxe compartit està agafant una miqueta d'importància, almenys a Flix, o a Emissió, o a UB. No sé com funciona, eh? No sé ni si és privat, ni si és municipal, no ho sé, te dic la veritat. Però allà que ho han començat a ficar, funciona. Sí, una mica d'aquestes reflexions que s'estan fent. Nosaltres com a comunitat, els nostres estatuts ja figura un punt sobre el tema de la pobresa energètica, o sigui, vol dir que des d'inici vam pensar que com a comunitat energètica i com a cooperativa teníem que contemplar el tema de la pobresa energètica, que no hem desenvolupat perquè ara quan poguessin ja tenir una instal·lació serà el moment de desenvolupar a través dels serveis socials, a través de l'Ajuntament. Aviam de quina manera podem vehiculitzar el tema de cobrir una part de la producció per la pobresa energètica. Aquí s'ha parlat de diferents casuístiques. En el cas de Flix no hem sortit per res, només perquè hi ha hagut un petit grup de gent, ciutadans, que van pensar que s'havia de posar en marxa això. Ni l'Ajuntament ens ha posat plaques, ni ens ha muntat un parc solar al costat que es poguessin subministrar, sinó ha sigut voluntat 100% ciutadana i, s'ha de dir, sense cap tipus d'ajuda per part de l'Ajuntament. En aquest sentit, aquí quan es diu que hem de posar, passa el cas de Godall, que l'Ajuntament ha posat unes plaques i la gent només s'ha de connectar, evidentment això és molt ràpid. Nosaltres ens vam constituir el desembre del 2022. Tot el nostre procés és lent, però és que clar, vam demanar una subvenció de 72.000 euros que ens ha concedit. Si tot el desenvolupament de la comunitat energètica l'haguessin hagut de posar de la butxaca dels socis, evidentment no s'hagués pogut tirar endavant. Ara tenim un projecte d'instal·lacions fotovoltaiques, bueno, doncs també demanem subvenció, demanarem financiació, perquè el nostre objectiu és que el soci que s'incorpori a la comunitat energètica
no tingui una despesa ni de 1.000, ni 2.000, ni de 3.000, sinó que sigui a través del preu del quilowatt hora produït, que d'aquesta manera també donem pas a que a part del tema de la pobresa energètica, donem pas a que gent que no tingui recursos es pugui incorporar a la comunitat energètica. Llavors, clar, tot això no es pot fer picar els dits i ja està, tot això porta un procés i llavors, però que és un procés llarg, farragós, quan són persones voluntàries, no són professionals, que anem aprenent dia a dia, avui aprens això, demà aprens l'altre i vas aprenent, vull dir, és un procés que sí que tenim les ajudes, que les subvencions que puguin venir, però tot això s'ha de tramitar, tot això és farragós, tots els passos administratius, com han dit abans també les comunitats de delegats, o sigui que no és una cosa immediata. Llavors, nosaltres ara som 17 socis, no som molts, però per què? Perquè hem sensibilitzat molta gent, tenim molta gent que hi vol participar, però el que parlàvem abans, Repsol, tens l'electricitat a tants cèntims el quilowatt, l'altre fa això. Nosaltres avui per avui encara no tenim, no podem determinar fins que no tinguéssim el projecte acabat a quin preu de cost tindrem l'energia. Llavors, clar, no, o sigui, la gent també busca una immediatesa que nosaltres tampoc encara no podem donar. Quan tinguéssim tots els càlculs fets i quin preu ens sortirà, serà quan realment podrem fer una captació més gran de socis, perquè tens un preu i una quantitat que pots oferir. Jo volia afegir, per al·lusions bones, sí que és veritat que hem parlat de quilowatts hora, perquè era una informació tècnica que bé, però si s'anota, doncs tu pots fer comparatives després a casa, i ha dit, oh, 7 cèntims i mig, i vull dir, és una dada que a lo millor ha sortit una mica desapercebuda, la que he dit de l'aspecte i del paper de les persones que conformem la comunitat. El nostre interès és anar a la tia Maria i a cal tio Pepe i no li parlarem de quilowatts, li direm que, a veure tia Maria, mirem les factures, mirem quins hàbits de consum tens, accedirem a les teues curves dels comptadors per veure què consumixes tu cada hora i a partir d'allí extrapolarem aquestes dades per veure quines són les teues necessitats en matèria energètica. Clar, no li faré aquesta explicació, la fem aquí per donar a entendre que d'una manera entenedora a la ciutadania o als que seran futurs socis i sòcies els explicarem això, tindràs un estalvi, al final la dada final serà en el que tu tens i en el que tu necessites. Si canvies de ficar la rentadora d'estora, la passes a migdia, si vols climatitzar casa teua, sense, perquè s'ha fet esment aquí, i la Marta Morera, directora de l'ICAEN, quan va vindre a conèixer-nos els valentins, va fer esment de la paradoxa de Gibbons, que jo, vamos, fins que no vaig llegir el diccionari de transició energètica d'en Salvador, que va redactar, és com més accessible és l'energia, crec que, i em disculpareu els més tècnics, com més accessible és l'energia, més consum en fem, o no? Perquè si mos va estalviar la butxaca, doncs bueno, a lo millor abusarem una miqueta més de l'aire condicionat, però al final no deixa de ser més despesa. Vull dir que el nostre paper és informar la ciutadania de forma plana i clar, hem de tocar xifres, només era això. Gràcies. No, jo en el que comentava Begoña antes, que trobo que al final és pertinent pel debat que teníem també aquí, perquè moltes vegades l'economia social, parlem de transició ecosocial, parlem de transformació i anem molt a lluny, I el tema, i no tothom a lo millor té la visió de veure anar tan a llum. Esta setmana, i apuntant el que deia Salvador, esta setmana mateix tenim una reunió de la comunitat energètica Ulldecona i estàvem preparant una presentació, diu, escolta, els pla de viabilitat que han fet són comunitats, que allí hi ha uns extres, en un munt de números que no entén ningú, dic, d'aquí hem de traure els quatre números clau per explicar a la gent, de dir, vols participar? El potencial que tenim com a comunitat genèrica és molt, la mobilitat, les cures o tal,
Però ara anem a conèixer quin perfil de consum tenim i com podem estalviar i compartirem informació i generarem coneixement de nosaltres. Hi ha unes instal·lacions que la inversió és tal, l'estalvi és tal i tal, arrenquem. Perquè si no passa això, i és cert, passa això que la gent que estem en moviments d'economia social i que penses en la transició ecosocial i que penses no sé què, bueno, moltes vegades te'n vas molt a lluny i el que pot ser fa és frenar i la gent se tira atrás i diu que m'embolica. I aquí hi ha una segona part també, que és aprendre el que és les cooperatives i el que és, perquè moltes vegades parlem, no, aquí entre tots, bueno, entre tots, llavors, de dir, si volem fer tot això és entre tots, jo m'he d'emplicar, no. Dir, les cooperatives al final, hi ha un consell rector, i han d'aprendre que hi ha diferents funcions dins de la cooperativa i que cada un, en funció de les seues capacitats o la seva possibilitat d'aportació, ha de poder aportar diferent. I això està en una fase que és un aprenentatge que estem fent, perquè al final les cooperatives són models com a molt transversals, molt horitzontals, i a vegades ens podem perdre en assemblees i assemblearisme i no és el que hi estem entrant en una segona fase. A veure, imaginem-nos que Som Energia, tots els socis haguéssim de saber com funciona el circuit este de comercialització elèctrica i com me'n vaig a mercat. Impossible. Per tant, en aquests temes també n'hem d'aprendre. I és un tema tan nou que conforme anem provant com ens confligen els tràmits i a veure què ens diu el registre o en Valentí, doncs anem veient el registre el que passa. Igual doncs, en les instal·lacions que Salvador dirà en la fotovoltaica compartida, quins problemes, doncs ens anem trobant en coses. Però totalment crec que és molt pertinent aquesta reflexió que sortia d'aquí justament per això. Llavors, hi ha apuntat més també, a nivell de ciutadania al final hi ha un tema que és la gestió del canvi. O sigui que han de tindre clar que ha d'haver una transició. Jo suposo que ahir en devíeu parlar en els temes energètics. Clar, si, el primer que han de tindre clar és que han de canviar. Si tenim clar que hem de canviar, després ja veurem com. Ja mirarem quines resistències hi ha moltes vegades a aquest canvi. D'aquí també s'apuntava que a vegades a països europeus en seguida es munten. Aquí tenim una... sempre estem esperant que algú faci alguna cosa. Llavors, aquesta part d'empoderament de dir no, ens podem sentar, resulta que hi ha gent fent coses als que podem preguntar com ho fan, resulta que hi ha un Ateneu Cooperatiu que et pot assessorar, resulta que hi ha uns Som Comunitats que et pot assessorar o Som Mobilitat, resulta que hi ha altres cooperatives que conjuntament, i és, la idea és de dir, al final no estem sols. Vull dir, un grup podem tindre una idea, podem pensar, ostres, és complicat. Claro que és complicat, perquè si volem transformar coses, fàcil no serà. Però justament la gràcia és aquesta, de dir, escolta, anem a fer coses de cobrir-nos les nostres necessitats i fer aquesta transició. Que sí, que anem molt a lluny, però hem de saber pas a pas, perquè si no, el que fem és agobiar a una majoria de gent i això és convenient fer aquesta reflexió, inclús en tota la incorporació, de dir que al final és una qüestió de posar consciència i de dir que anirem treballant els temes i anirem resolent i anirem aprenent tots conjuntament generant aquest coneixement col·lectiu. Sobre el llenguatge, la cooperativa, el concepte de cooperativa de consum en el qual tots som propietaris del projecte, amb el tema del llenguatge és brutal. És una cosa espectacular, perquè un conec molt Som Mobilitat, un enginyer nuclear o aeronàutic soci de Som Mobilitat explica la cooperativa d'una manera, però la meva mare ho explica d'una altra, no? I la meva filla, que encara no té carnet, ho explica d'una altra, i aquest és l'element clau de la potència que té la cooperativa de consum, no? Que és de tots, són projectes col·lectius i sobre el projecte col·lectiu tothom explica la seva visió i la seva manera d'entendre-la. I això ho fa fort, perquè no cal parlar. És a dir, hi haurà enginyers que parlaran amb enginyers, hi haurà doncs, persones que parlaran de simplement, en el cas de mobilitat, agafen un cotxe i se van a comprar. I això ja els hi resol la vida i així ja ho expliquen. Aquesta és la capacitat que té la comunitat energètica. S'incorpora plenament aquest element participatiu, que és un projecte col·lectiu, els discursos amenen i s'expliquen des de cada una de les persones que en participen. I això n'hem de ser conscients, que està molt bé. Perquè no tinguem por que algú parli de quilowatts o de el que sigui. Tothom explicarà la cooperativa d'una manera diferent. El que sí que s'ha de fer és donar veu a totes les possibilitats, no? A totes les possibilitats. Però ja hi són les visions. En un projecte col·lectiu tothom explica el projecte col·lectiu diferent. I això és
preciós. Això és una passada, perquè cap campanya de màrqueting de les grans empreses té aquesta capacitat d'arribar al veí o la veïna o la família amb aquest discurs de proximitat. I això és el que ens fa forts a nivell de capacitat d'estendre'ns. I sobre això hem d'apujar les nostres polítiques comunicatives, ja siguin des de les comunitats energètiques de territori, des de la comunitat ho fem a través dels nostres grups locals, o som energia i també ho està fent. Tothom explica el projecte des de la seva visió. I totes són vàlides. Totes són vàlides. I això està molt bé. Un altre element, així per anar avançant. Sí, tenim 10 minuts, però acabem. Per animar la participació, és el grial, això és trobar el grial, és extremadament complicat. Val? Jo el que he vist a Som Mobilitat, que portem 8 anys ja treballant-hi, ara som 5.500 persones sòcies, estem en aquests 40 i pico municipis, és creure en nosaltres, això que comentava de la comunicació. Hem de donar eines perquè tothom tingui accés a la informació, per tant, transparència amb tot, i llibertat perquè interpretin i expliquin el projecte de forma diferent. Això vol dir que Som Mobilitat i també Som Energia, hi ha hagut gent que ha anat a TV3 a explicar el projecte sense anar-hi a l'explicat. I això és màgic. Transparència, empoderament per fer créixer. I a partir d'aquí em sumo plenament al que comentàvem. És super necessari entendre que la ceba d'un projecte comences amb gent, nucli dur que compra, que participa, i a la mesura que ens anem allunyant d'aquest nucli, el producte ha de ser fàcil, senzill, accessible, tecnològic o acompanyat, tot. Però hem de treballar en base a aquesta, a la nostra que ens anem allunyant, no podrem parlar, ni podrem plantejar el projecte. Però hem de començar per la ceba, per el nucli de la ceba, i anirem fent capes, i a mesura que anem fent capes, el projecte ha de ser cada cop més fàcil. I tercera reflexió. Les comunitats energètiques, els col·lectius, tenim molta potència, però més potència tindrem si treballem conjuntament amb altres. Treballar els projectes pas enrere. Ens hem acostumat a sentir constantment que el motor de la nostra economia és el binomi públic-privat. Sobre el públic-privat s'han fet autopistes, s'han fet no sé què, s'han fet totes de coses, no? Que al final s'han acabat privatitzant i no sé on han anat a parar els milions, però està clar que en el territori no, però sobre el públic-privat. Hem de canviar de binomi, hem de canviar, i miro el regidor per l'alcaldessa i els polítics, hem de canviar de binomi, és públic col·lectiu, hem de trobar estratègies públiques col·lectives en el que la part pública pugui suplir temes de serveis socials, temes de visió, que pugui incorporar la visió pública i el col·lectiu es dediqui a impulsar projecte amb aquest element d'empoderament. I el concepte d'aquest públic col·lectiu, que és estratègic per poder transformar, és cap on hem d'anar políticament. Trobar maneres de treballar el públic col·lectiu. En un país de públic privat, que és aquest, el públic col·lectiu es veu malament. Però és que Europa està passant. Europa està passant. Hi ha concursos, licitacions, amb tot que es posa en valor al públic col·lectiu. I això preval amb puntuació, amb sessions, amb consorcis, preval el concepte públic col·lectiu per sobre el públic privat. I això ho hem de començar a fer, perquè no arribarem col·lectivament sols en molts àmbits, sense poder. Exemple concret, soc de Mataró, Yamal, superconegut ara, és un mataroní il·lustre, viu a Rocafonda. 40% d'immigració en un barri complex. Nosaltres hi volem posar un aparcament. Com a cooperativa. Tenir un aparcament en un barri. Poder demostrar que és viable.
però no podem fer-ho sols. Necessitem abordar situacions complexes amb l'ajut de l'Ajuntament, perquè si no sols no podem. I entra una altra lògica, públic-col·lectiu. Públic-col·lectiu, per treballar situacions complexes, és la manera de poder avançar també. I aquí entren molts matisos, però o això ens en Jamil la mare aquest ens dona uns quants el que cobren un dia i posem tres cotxes. Exacte. No, jo volia fer l'última intervenció ja per tots els que n'hi haveu aquí, que sou regidors, alcaldes, que voleu promoure alguna comunitat, simplement perquè perguésseu la por i vos animeu a tirar endavant. Per lo que sempre parlem de les decisions col·lectives, en el cas nostre mos hem trobat tres grans decisions. Mos vam tindre que reunir primer per a triar l'enginyeria que mos redactaria el projecte d'obres. Se mos van presentar diverses empreses, cada una va exposar quins eren els seus punts forts i al final simplement vam repartir papers entre tots els assistents, que n'érem més de 70, cada un va ficar el que més li agradava i al final vam arribar a una conclusió prou unànime. Després ens vam tornar a reunir quan vam tindre que decidir quina empresa construiria les plaques. En aquest cas vam triar l'opció més barata. També vam seguir el mateix sistema. En un filtre previ per part dels tècnics del COPATE, que ens van analitzar la viabilitat de les diferents ofertes i una vegada ja filtrades les vam passar, en mitja hora decidit. I després la tercera reunió que vam tindre fa una cosa d'un mes ja era pel tema del tràmit de comercialitzadora. Aquí hem donat llibertat d'elecció a cada soci o sòcia perquè tria l'empresa d'electricitat que més li agrada. Per exemple, la gent que tenia el bo social, estos només poden anar per comercialitzadores de referència. Després n'hi havien socis, les dues carnisseries del poble, que gasten moltíssima llum per les càmeres frigorífiques que tenen, doncs a estos els ha interessat més una empresa que els fes una tarifa plana. Després teníem domiciliaris que gasten menys, doncs estos pagaran un tant per quilowatt. I al final cada un ha triat el que ha volgut i ara ja estem simplement en les gestions i els tràmits. Per tant, només necessiteu algú que tingui ganes de ficar-se davant de la tronada, en aquest cas dels Valentins Alexis, en el cas vostre qui creguéssiu, i pel tema de les decisions col·lectives doncs perdem-li la por perquè no és tan complicat. I per part nostra de l'Ajuntament de Godall, doncs al final, com entre pobles, sempre ens ajudem. Si en algun moment necessitéssiu el que siga, despengeu el telèfon i ens truqueu i tot el que poguéssim fer per vosaltres doncs quedem a la vostra disposició. Moltes gràcies, Álvaro. Hòstia, tio, conèixer secretaris interventors com tu és una passada, eh? Hòstia, hem de fer un mitjaje. A Som Mobilitat li volia comentar una cosa per lo que ha dit el company, que això, ho dic perquè a vegades per temes de confusió i en general és que hi ha molts ajuntaments que acaben tenint un cotxe compartit o el que sigui. Quina diferència hi ha entre anar a Som Mobilitat o anar a empreses d'aquestes que ara venen i te diuen, mira, tenim un cotxe elèctric, te posem el carregador, bueno, més que res per saber una mica el concepte de la diferència entre altres i algunes empreses. Jo vull parlar amb tu, jo no sabia qui era el secretari. Brutal. Això... Necessitem secretaris valents que facin coses diferents, està fantàstic. És un dels nostres estòpers, trobar-nos. Nosaltres treballem amb ajuntaments, els ajuntaments, alguns d'ells han impulsat cotxes amb nosaltres, tenen una mobilitat no resolta o volen canviar la seva mobilitat, reformular les seves flotes que tenen i agafen els cotxes de combustió, els treuen i posen cotxes compartits amb la cooperativa. Quines diferències hi ha?
hi ha diferències de valors del cooperativisme, lògicament, però també hi ha diferències de model tecnològic. És una plataforma que és única, que és de tots i que està pensada perquè els ciutadans hi participem, no perquè comprem serveis, sinó perquè hi participem. I això implica un disseny diferent, una manera diferent d'entendre què és una plataforma. No sé si m'expliqui, no? El color vermell no és el botó de comprar, és blau i tènue. Primer t'expliquem, i si vols i necessites, acabes llogant. I aquests matisos a nivell tecnològic són importants també a l'hora de posar. Després, a nivell de preu, són més econòmics, que també està bé, però en l'Ajuntament també està bé. Són més econòmics. I per què ho som més econòmics? Perquè acompanyem el nostre model no només en posar un vehicle per a un ajuntament, sinó en treballar i dinamitzar els veïns i les veïnes del municipi perquè assumin aquest vehicle i per tant d'alguna manera el lloguin puntualment. I és la suma de l'aposta de l'Ajuntament més la ciutadana la que fa viable el projecte. Per tant, hi ha una implicació en els resultats, una implicació en voler transformar la mobilitat dins del municipi. Les operadores Hyundai ofereix per 900 euros et posa un cotxe. Ja està, mentre em paguis els 900 euros, està molt bé. Però no estem aquí nosaltres, no volem estar aquí. Volem que no n'hi hagi un, però després el segon neixi de les dues carnisseries que s'organitzen en base al model cooperatiu i no, entre els dos gestionin una furgoneta i la posin a disposició de la resta de la ciutadania, que després entre les entitats socials, els castellers o no sé què, que també tenen necessitats i també sumin en un model transparent i horitzontal. En molts municipis comencem amb un vehicle impulsat per l'Ajuntament i aquest miracle de multiplicació dels pans passa i existeix. I ens passa, per tant, també és un model diferent. Passem d'un vehicle a dos, a tres i a quatre. I això és màgic també, perquè l'Ajuntament deixa de tenir la necessitat d'impulsar una infraestructura d'una forma sola, ell de sola, sinó que passa a impulsar una infraestructura, que és el cotxe compartit, en base a la col·laboració. I això també és diferent. Això no t'ho farà Hyundai. Però parles de vehicle? Parles de vehicles de serveis de l'Ajuntament o vehicles públics, col·laboratius, per dir-ho d'alguna manera? Els ajuntaments tenen molts tipus de mobilitat, la policia no es pot compartir. No és que nosaltres no volguéssim, però és que suposo que hi ha alguns elements que ho impedeixen. Hi ha alguns temes de neteja que tampoc es poden compartir. Sí que es poden monitoritzar i sí que es poden fer servir d'una forma diferent, i això també ajudem els ajuntaments. Però hi ha alguns tipus de vehicles que sí que poden ser compartits, que poden ser algunes furgonetes, alguns petits cotxes, que utilitzen pues, els tècnics i aquests sí que són fàcilment compartibles, ja sigui de propietat del propi ajuntament o si fan a través de la mobilitat amb cotxes de la mobilitat. I aquests són els models. I això, aquest model l'estem exportant a les comunitats energètiques perquè sigueu vosaltres els que impulseu això en el territori. Sigueu vosaltres els que pareu amb els ajuntaments i dieu, no, potser un cotxe us interessa, fem-ho junts, fem-ho en el marc de la mobilitat, amb la tecnologia i tot, i sou vosaltres els que exploteu els vehicles en el vostre municipi. Sí? Alguna pregunta més, aportació? Endavant. Sí, només volia fer una aportació curta. S'ha parlat aquí de la plataforma Som Mobilitat, Som Comunitats, i a la web de Som Comunitats hi ha una eina que hi ha un mapa interactiu amb el qual cadascú es pot apuntar dient que està interessat en formar part d'una comunitat energètica. Al moment que surti una població, que hi hagi un gruix de persones que estan interessades en crear una comunitat energètica, des de la plataforma de Som Comunitats es posen en contacte i s'impulsa una reunió amb aquestes persones que estan interessades. Per tant, vosaltres que esteu institucions, sou particulars o esteu a les administracions, és una eina que podeu facilitar a la gent perquè la gent s'apunti.
gràcies a aquesta eina hi ha dos nuclis a les Terres de l'Ebre, un a Alcanar i altre a Horta de Sant Joan, i ja que s'estan començant a impulsar de gent que s'ha manifestat, que estava interessada a través de la plataforma, i ja s'estan fent reunions amb aquesta gent per poder començar a constituir comunitats energètiques. Bé. Intento ser curt, a veure si em sé explicar. Faig un petit comentari. Em referiré a part de la taula. Jo crec que ha estat molt interessant veure tres tipus de comunitats energètiques. Uns que heu picat pedra, diguéssim, una iniciativa ciutadana que heu picat pedra, per entendre'ns. El Godall, que ha estat molt pràctic i molt clar, amb l'Ajuntament darrere, i diu, escolta, el que entén la gent som, jo vull dues plaques, jo en vull una, jo vull tres. I vosaltres, que heu tingut la sort, doncs que hi ha una empresa amb ànim de lucre, però que us ha trucat. Sí, sí. Per això vull dir que portem molts dies, bueno, molts dies parlant del no lucre, però també n'hi ha amb lucre que truquen. No? I llavors, bueno, crec que és interessant veure les diferents maneres d'arribar-hi. I també, però volia fer un comentari, pensava que tot ahir i avui hem parlat molt de quilowatts, que és molt avorrit, crec jo. És molt avorrit, molt avorrit. I però és normal, perquè... Però els que estem darrere de mirar d'impulsar comunitats energètiques hem de fer un esforç, també ho he comentat avui aquí ara, de quan parlem amb la gent, no, és molt poc sexy parlar tot el sant dia de tot això tan complicat, de quilowatts i tot això. És un sector, per això, que el fa més complex, perquè a l'altra banda, els de la paella pel mànec, que dius, doncs t'ho posen molt difícil. I aleshores, però és que té a veure amb la diversitat, estic intentant fer-ho pensar coses. És a dir, per exemple, jo on visc, no tinc la sort de tenir una cooperativa agrícola. Llavors, des de fa molts anys, uns quants, ens vam organitzar i tenim una cooperativa de consum per comprar un producte de proximitat, i vam començar que resulta que havíem de ser uns que ens creiem la sostenibilitat, fa molts anys, uns altres que sabíem que podien revisar el pla general i el tanto que el sector agrícola, tal, uns altres que, etc. Això fa que siguem molt poc diversos, perquè la gent... Exacte, que compri tomàquets, no que tinguin... Els altres, perdona, els altres creien molt en el cooperativisme, perdona, em deixava un altre vector. Clar, la diversitat és zero. Aquí va haver un moment que vam seure i dir, som tots iguals aquí. Com ho fem? Perquè en la min, el pare, perquè no havia nascut encara, vingui a comprar tomàquets, no? Entén-me, que si tot el dia parlem de quilowatts és molt complicat que vingui la gent i s'acosti, perquè... l'escletxa que dius tecnològica és brutal, és molt complicat, és molt poc sexy, no, atraure gent. Jo no tinc cotxe, i si vull un cotxe de mobilitat no vull saber res de mecànica, no vull saber-ne res, vull un cotxe per baixar a Benissanet i s'ha acabat, no? O si vull comprar tomàquets, ni sostenibilitat, ni plans generals, ni cooperatives, no? Vull dir que hem de afinar-ho més, alguns ho heu comentat, però si no... L'atac d'oli de les comunitats energètiques serà molt complicat, perquè els pobres, o sigui, un dels dificultats que la gent es trobi, no? Per, no? Qui té la cooperativa agrícola, tot això que tenim guanyat, perquè ja estan acostumats a discutir, posar-se d'acord, dissensos, no? Els comunitats de regants també estan acostumats, però començar de zero, si a sobre has de fer un màster amb distribuïdora comercial, jo encara m'equivoco, distribuïdora comercialitzadora, encara m'equivoco, que és qui, no? Vull dir que hem de polir-ho això perquè la taca d'oli sigui molt més gran, no? I puguin haver cooperatives de segon grau pels que volem transformar-ho tot, etc. No, res, el que he dit abans, vull dir, al final hem vingut aquí a parlar d'això, possiblement doncs, en termes a vegades una mica complexos, que per mi també ho eren. Vull dir, molts dels termes que Marc Poy ens va obrir des de l'Ateneu Cooperatiu és que els desconeixíem, fins i tot quina figura jurídica triar per establir-nos com a comunitat energètica, i aprenem, i n'estic segur que avui en el que hem parlat aquí doncs, algú m'ha après, i vull dir, amb les dades clau tots sabem en quines cartes juguem i quines són les nostres principals, i les sabrem ficar en pràctica, sabrem, ja sé que sona capitalista, però vendre el producte el sabrem vendre i arribar a la gent, n'estic segur, totes i tots els que som aquí. I amb aquesta voluntat, el que deia en Salva, a Godall, sí, el telèfon és públic, vull dir,
podeu trucar quan vulgueu. De fet, quan vam anar a la cumbre de la UNEF, al Prat de Llobregat, jo recordo que hi havia alcaldes de Galícia que també explicava, oye, pues me ha interesado esto, i claro, i allí parlàvem en públic davant de molta gent, i la veritat és que impacta moltíssim. I bé, però van quedar els punts claus clar, i després van mantenir contacte. Convidem en això, a que clar, en som comunitat, doncs probablement doncs alguna trucada haurem de, o alguna reunió haurem de fer, i amb Godall, que hi ha un contacte directe també, i amb qui sigui, sí, sí, ja no, no afegeixo res més. Ja. Bé, per anar acabant aquesta intensa i llarga sessió, però a la vegada crec que productiva, i bueno, on hem pogut tornar a ficar sobre la taula coneixements, realitats, mancances, oportunitats, una mica, com bé deia el Sergi, no hem pogut veure diferents tipus, estils, maneres de tirar endavant comunitats energètiques des de l'àmbit públic, des de l'Ajuntament, en el sentit de bueno, no hi ha una iniciativa ciutadana o encara hi ha una incertesa, que molta menys de la que hi havia fa 2 anys, però encara hi és, doncs ja tenim autoconsums, és a dir, ja hi ha instal·lacions, ja estem generant quilowatts, aquesta paraula que és sempre o que s'ha repetit molt aquests 2 dies, i llavors a partir d'aquí sempre doncs, hi pot haver una sessió, per exemple, de teulada amb fotovoltaica a la comunitat energètica, és a dir, la idea és iniciar i començar projectes, ja sigui des d'un grup de motivats, no? Com és a Flix, per exemple, que doncs tenen aquesta empenta, o ja sigui des de l'Ajuntament, des del Servei Públic d'Autoconsum, que si us hi fixeu són els 2 models que hi ha a Catalunya per ara, no? Més enllà d'aquest de cooperatives agràries que ara està sorgint, aquest model priorat que la Neus comentava, ja tenim el model Girona, de la Diputació de Girona, mitjançant un servei públic d'autoconsum que els ajuntaments impulsen. Ja tenim el model Osona, mitjançant una cooperativa de segon grau, és a dir, mitjançant l'impuls d'aquest grup motor ciutadà que doncs, es llença a la piscina en aquesta incertesa o en aquest desconeixement. Però hem d'anar cap a una economia descarbonitzada, és a dir, descarbonització de l'economia, i per tant aquesta electrificació de l'economia cada vegada serà més gran. I doncs, és a dir, allò que ahir no, dèiem que és un, bueno, ahir el de la cambra de Tortosa deia que ara no, la gent estava a la baixa perquè els preus anaven doncs, molt avall, llavors no tenien iniciativa. Bueno, penso que en temes econòmics pot ser, però en tema d'iniciativa, en tema de canvi de model, que és lo interessant, jo crec que estem en una projecció exponencial per tal de construir teixit, construir coneixement, seguir avançant, mancances, oportunitats, debilitats, i llavors a partir d'aquí estic segur per aquesta descarbonització del sistema que una comunitat energètica avalada per molts organismes europeus, mundials i a nivell de ciutadania, és a dir, a nivell de territoris, que els polítics o els governs aposten molt per aquesta forma de comunitat energètica. Per tant, no acabarà aquí, és a dir, no serà un boom, no serà una forma, no, de cooperar, de col·laborar, de compartir, que té caducitat o que es caduca. En el sentit, vull dir que molts governs, molt món, és a dir, el sector públic i el sector privat també cada vegada més està apostant més per aquest concepte de comunitat energètica, i l'esperança, no, i la projecció és que vagi en augment. No res, gràcies a tots els assistents ponents, i sí, ara que vingui, bueno, l'alcaldessa o bueno, qui es decideixi. Jo finalment dir-vos que clar, això no ho hem dit a cada sessió, però aquesta sessió ha estat organitzada, torno a repetir, per l'Associació Catalana de Municipis, la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial i ARCA, l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya. Nosaltres, com bé veieu, tant a CM com a ARCA, hi ha una frase comuna idèntica, que és impuls de comunitats energètiques locals. No? ACM més en l'àmbit d'ajuntaments, 947 municipis de Catalunya, és a dir, totalitat de territori. Ara que ens centrem més en el món rural, és a dir, aquells micropobles, però tot i això tenim un objectiu comú, que és impulsar comunitats energètiques i dinamitzar comunitats energètiques. És a dir, que aquí, tant ACM, FEMIT com ARCA, ens fiquem a la vostra disposició per si necessiteu qualsevol servei, assessorament, acompanyament, no?
per tal de dur a terme, per tal d'iniciar projectes, que és importantíssim, com dèiem, a l'anterior sessió aquesta. És a dir, si vas a l'admissió pública amb projectes, amb avantprojectes, amb estudis fets, hi ha més credibilitat, més confiança, més possibilitat d'esdevenir èxit de si vas amb una proposta o amb un preplantejament. Llavors això és el que nosaltres fem, no? Aquest impuls es basa en això, en, per tal de realitzar estudis, projectes, formes, no?, de poder acompanyar i assessorar, així com altres agents del territori, que entre tots fem xarxa i fem teixit. Doncs gràcies per tot i fins aviat. Bé, moltes gràcies per la vostra assistència. Vull agrair a l'ACM i a Arca per haver triat el poble de Benissanet per fer aquesta magnífica jornada, i també particularment a l'Oriol, que és la persona que ha tingut contacte del Consell Comarcal per la seva implicació. També a tots els ponents i a tots els assistents, que sense vosaltres no hauria estat possible aquestes jornades. I no em vull allargar més perquè ja tothom ha parlat. L'únic que passa és que jo vinc del sector agrari, com suposo que heu notat, i clar, jo estic a Comunitat de Regants, he estat a juntes de cooperatives de fruita, de vi i d'oli, de tot. No? El que no vull és desencoratjar-vos. Endavant, agafeu el toro per les banyes. Jo quan vaig començar, perquè tu dius els quilowatts, jo quan vaig començar, jo em preocupava que no m'arribava l'aigua al bancal, trucava el sequero, tio, que no m'arribava l'aigua, espavila't. Vull dir, ens hem d'anar implicant, hem d'anar tirant del carro, i sobretot el que a nosaltres ens ha funcionat és presentar les coses als socis, en aquest cas, bastant mossegades. No podem anar en tota la cuina, en tot, no, tu has de portar dos o tres plats precuinats i a partir d'aquí que triïn. I també ser capaços de que hi ha d'haver algun moment en què tu t'has d'apartar, que n'ha d'entrar un altre. Això és molt important també perquè les coses funcionin. Que al capdavant no hi hagi sempre el mateix dia a dia. Pues moltes gràcies per haver vingut a Benissanet i per compartir amb nosaltres els vostres coneixements i fins que vulgueu. Esteu invitats a tornar a venir.